Hola, bona tarda. La veritat és que és un gran plaer poder fer la benvinguda a aquesta nova sessió d'Instamaps, una sessió que en aquest cas està orientada pels tècnics agrícoles i forestals i que esperem que sigui del vostre interès i us aporti una informació valuosa per tal de fer servir l'eina en el vostre dia a dia. La veritat és que fa molt de temps ja, vull dir, ara mirant cap enrere penses en tot el temps que ha passat des que vam començar a llançar Instamaps i la veritat és que a poc ha estat una eina que s'ha anat consolidant i que ha estat important en l'ús per a la generació de visors, no només la seva explotació web, sinó moltes vegades, com després us explicarà el Marc, una eina que s'utilitza de forma interna per moltes gestions i moltes feines pròpies del dia a dia dels tècnics i no només per generar aquells visors que al final acaben connectats o publicats a internet. Des de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya volem donar-vos la benvinguda i desitjar-vos pues, que la jornada pues, sigui ben interessant i, sobretot, convidar-vos a que connecteu a la nostra plana web, als nostres serveis, no només a Instamaps, i oferir-vos tot el suport que necessiteu d'aquí en endavant per treballar amb geoinformació. La veritat és que, per la meva part, poca cosa més a dir-vos perquè crec que el més important és deixar tot el temps possible per explicar l'eina i que pugueu, al final, pues, resoldre dubtes que puguin anar sortint. Sense més, cedeixo la paraula al senyor Santi Llurba, el president de la demarcació de Tarragona, del Col·legi d'Enginyers Tècnics Agrícoles i Forestals de Catalunya. Gràcies. Endavant, Santi. Hola, bona tarda. El motiu de demanar aquesta col·laboració amb l'Institut Cartogràfic va ser precisament a conseqüència de demandes de l'administració envers els agricultors. Hem de preparar plans de fertilització i ens demanaven informació sobre sòls i fondàries de sòls i sí que podíem agafar de mapes que té publicats l'Institut Cartogràfic, però allà pensant entre uns quants companys vam estar parlant de que algú coneixia l'eina Instamaps i vam dir, ostres, si això pogués funcionar d'aquesta manera ens ajudaria bastant a facilitar la nostra feina i la dels agricultors. Ens vam posar en contacte amb el Cartogràfic, tot s'ha de dir, tot han estat facilitats per poder treballar. Ens vam posar en contacte amb el Marc Torres i ell ens ha agafat i ens ha proposat doncs, la divulgació d'aquesta eina i sobretot de la manera com fer-la funcionar. És, com us dirà, és una eina que està online, la podem portar als nantos i als nostres agricultors al damunt, per dir-ho d'alguna manera, i treure molt de profit de tota la informació que ens dona. I només això, agrair que us hagi interessat la presentació, la divulgació que n'han fet i que espero que, de la mateixa manera que a mi crec que s'han complit les expectatives, també us passi a vosaltres. Sense dir res més, ja passo la paraula doncs, al Marc Torres, que és el tècnic de l'Institut Cartogràfic que desenvolupa els que desenvolupen l'eina aquesta i que ens farà l'explicació de la jornada. Com vulguis, Marc. Santi, moltíssimes gràcies. Gràcies a la gent del col·legi i gràcies als participants. Sí, les presentacions estan fetes i a mi només em queda ja demostrar l'eina. La demostració hem pensat que ha de ser pràctica, no tant per l'eina, sinó per la narrativa que hi ha darrere, ha de ser una narrativa vostra. En aquest sentit,
El Santi m'ha ajudat molt. Jo no en sé prou. Si dic alguna barbaritat, m'ho dieu, senzillament. Jo el que vaig és a compartir pantalla i començarem. Espereu que veig que hauré de fer una altra cosa, si no vull que em surtin aquí finestres emergents. Un segon, coses del directe. I aquí direm de què estic. Perdoneu, en una reunió no em molesteu. D'acord. Fet això, comparteixo pantalla. Ara sí. Comparteixo pantalla i comencem a explicar. Up, espereu, que no ho he fet bé. Aturo la presentació novament. Torno a compartir pantalla perquè farem la totalitat de la meva pantalla, no només una pestanya, perquè serà la manera Instamaps, ja veureu que parlar d'Instamaps no és només parlar d'Instamaps, anirem a diferents llocs, anirem visualitzant diferents coses i això és el que ens permetrà entendre totes les possibilitats de l'eina. Molt bé, això és la homepage d'Instamaps, la pàgina d'arribada d'Instamaps. És una pàgina informativa que explica les possibilitats de l'eina, diferents mapes que van fent els usuaris. Trobem l'enllaç a la galeria de mapes, que són els mapes que els usuaris han volgut que estiguin públics i visibles a la galeria. El 95% dels mapes són privats, per tant, no els veu ningú més que el propi usuari o aquells que tenen l'enllaç que l'usuari ha volgut, i la possibilitat de fer el mapa. Sí? Més enllà, aquí tenim una barra a dalt que parla d'aquesta mateixa galeria, d'un bloc on expliquem diferents maneres de fer mapes, diferents funcionalitats de l'eina, vídeos, els videotutorials, això són enllaços a una vintena de vídeos al YouTube, però bueno, que si ho fa o no fa, sempre podreu anar-hi si alguna cosa no us ha quedat clara a la presentació d'avui, les preguntes freqüents i el contacte, perquè Instamaps és una eina que es desenvolupa d'una manera on l'usuari és molt important i les consideracions que ens feu, però també els problemes que tingueu, doncs ens agradarà resoldre'ns a vosaltres i això ens ajuda a treballar l'eina, a millorar l'eina. Idioma català, castellà i anglès. I finalment aquest senyor tan important d'aquí en color blau que dona la possibilitat d'accedir als mapes que ja estic treballant. Sí? Logonar-se a Instamaps o crear una compte Instamaps no té absolutament cap problema. Sí? Senzillament accedireu aquí. Jo ja estic logonat a la meva sessió. Vosaltres accediríeu en aquest mateix botó. Us demanem només el correu electrònic i un usuari i amb això ja podeu treballar. És una eina gratuïta. L'Institut Cartogràfic entén que més enllà de fer informació de base, el mapa topogràfic, l'ortofotomapa, doncs, molt més enllà, dotar a la gent de Catalunya d'eines per treballar amb aquesta informació geogràfica, tant la que generem nosaltres l'administració com la que genera el propi usuari, doncs és important i per això aquesta eina. Tant per tant, senzillament entro a el que és els meus mapes. Sí? Recordeu que estic logonat ja dintre del meu usuari Marc Torres, que és aquest senyor que està aquí. D'acord? Molt bé. Això és la galeria de mapes. Instamaps és una eina web, primera consideració. No és un sistema d'informació geogràfica. No, és un germà molt petit, si voleu, però no ens agrada dir que és un sistema d'informació geogràfica. Un sistema d'informació geogràfica està pensat per moure grans volums d'informació i normalment, avui per avui, segueix treballant en el nostre ordinador. Sí? Al ser una eina web, doncs això requereix d'una connectivitat, d'una xarxa i tenim dependències d'aquesta permanent lectura entre el que és el nostre ordinador i les accions que fem en el nostre navegador i el que és els servidors del cartogràfic on s'emmagatzema i on, des d'on se'ns responen totes les informacions que anirem veient. Sí? Com que depenem del navegador, cosa que sí s'ha de dir la primera, tenir el navegador actualitzat és importantíssim. Ara, avui per avui, Chrome és una molt bona opció. Sembla ser que les últimes versions del Microsoft Edge també. Però bueno, utilitzeu el que vulgueu, però sí que és important que el vostre navegador estigui actualitzat. Molt bé. Diferents consideracions les anirem fent pel camí. Tant per tant, anem a començar a treballar un dels tres mapes que avui us proposem. D'acord? El primer, començarem de zero, no farem cap truco. Això no és una demostració comercial, sinó que vol ser realment una demostració funcional. Instamaps arriba on arriba
I si hi és de l'ús de la gent, arribarà més lluny en el futur, perquè l'Institut té les ganes de continuar treballant en aquesta eina. Anem a fer el primer mapa i ara sí ens posem, ens arromanguem i comencem a fer i a demostrar l'eina. Tant per tant, aquí tinc un seguit de mapes que jo ja he treballat. Sí, aquí tenim un mapa de vegueries, per exemple, i aquests mapes que ja estan treballats per mi, doncs jo hi podria, amb aquesta sèrie de botons, doncs, continuant-lo treballant, sí, que clicaria en aquest llapisset, compartir-lo de manera que això pugui ser un mapa que treballem entre diversos. Sí? Instamaps no és una eina que es pugui treballar dues persones alhora sincrònicament, sinó que bloquegem el mapa i fins que un no surt no pot entrar l'altre. No tenim encara la capacitat de desenvolupament per fer-ho sincrònicament. Recuperar els enllaços. No patiu els que no entengueu, ja ho entendrem mentre anem evolucionant els enllaços d'aquest mapa. Clonar un mapa, copiar un mapa. Jo he fet un mapa i em vull fer un segon que s'hi sembla molt, només canviant algunes capes, potser la parcel·la en el vostre cas de treball, doncs aquí tenim una possibilitat per no haver de repetir el mapa de zero, això ho veurem. Posar públic i privat amb aquest ull, esborrar definitivament el mapa, sí que és un warning en vermell, però si l'esborreu l'haurem esborrat. I aquesta darrera icona és una icona pensada pels mestres i el treball a l'aula amb Instamaps. Això ho anirem veient, senzillament us ho volia dir, perquè aquests mapes ja estan treballats. Però ara mateix entrem aquí i anem a treballar un nou mapa. D'acord. Això que estem ara i que visualitzem ara és l'editor d'Instamaps. Sí? Veurem que l'editor d'Instamaps és el que ens permet treballar, fer de cartògrafs, per dir-ho d'alguna manera, treballar amb la nostra informació. Després veurem que el punt final del treball amb l'editor és el visor de mapa, on nosaltres mostrem el mapa doncs, en aquella gent que va destinat. Per exemple, nosaltres, o vosaltres, perdoneu, doncs, com a enginyers agrícoles i forestals, podríeu treballar a l'editor un mapa i en aquell pagès per qui esteu treballant, senzillament li transferiu el mapa des del visor. De manera que ell no pot tocar, però sí que pot consultar i treballar amb el mapa. Ho acabarem d'entendre mentre ho anem fent. Noteu que Instamaps és una eina global, tot i que l'Institut Cartogràfic, evidentment, són productors de cartografia i la nostra gent ens devem a la gent de Catalunya. Tant per tant, és a Catalunya on tenim més potencialitat, tant per la base cartogràfica de fons com per a les diferents funcionalitats que Instamaps ens dona. D'acord? Molt bé. Aquí noteu que hi ha quatre botons, us faig notar, el groc, que aniria a aquelles possibilitats que tenim de treballar amb informació geogràfica. Per exemple, dibuixar un punt, per exemple, on es troba una determinada nau, dibuixar una línia, un camí, una torrentera, un límit, dibuixar un polígon, el polígon d'una parcel·la, el polígon d'una nau, etc etc. Aquí estaríem dibuixant informació geogràfica, ja ho veurem. Dades. Moltes vegades les dades que tenim ja estan emmagatzemades en fitxers, per exemple. Anem a clicar aquí. Sí, noteu que aquí Instamaps ens diu, bueno, Instamaps pot consumir fitxers de tipus KML, KMZ, per tant Google Earth, GeoJSON, que és un format web, GML, Shapefile, GPX, Geopackage, etc, etc, etc. Algun DXF, alguns d'aquests segur que us sonen, doncs Instamaps està preparat per funcionar amb tots aquests d'això. Però noteu que també hi ha XLS, XLSX, perquè hi ha molta informació geogràfica a l'administració de Catalunya que està en aquests formats que no són pròpiament geogràfics, però que poden contenir informació geogràfica. Aquí també hem fet un gran esforç per treballar. Des d'aquí podríem carregar arxius, no ho faig encara, ara ho veurem, estic fent un vol rasant, senzillament. Aquí, dades al núvol, podríem consumir arxius que no estiguessin en el nostre ordinador, sinó en algun lloc, per exemple, el Drive, el Dropbox, en algun servidor propi, ara també ho veurem. Dades externes, etc, etc, diferents tipus d'informació i de diferents llocs que es pot accedir, ho anirem veient.
Botó d'estilització, ho veurem, la cartografia és disseny, és color, tant per tant el color ens explicarà entendre les coses. No? Si tenim un conjunt d'arbres i volem veure de quina varietat és cadascun, doncs en pintarem uns d'un color, el xiprer d'un color i el plataner d'un altre. No? D'aquesta manera visualment diferenciarem. Doncs això també ho entendrem, diferents maneres d'estilització. I algunes operacions geomètriques, que els que sou del món del SIC segur que us sonen, però molt bàsiques perquè amb una eina web costa molt doncs, de fer totes aquestes transaccions, per tant, es queden en l'estil més bàsic, però sí que tenim les possibilitats. Molt bé, això diríem que és el botó groc, que és la possibilitat de consumir informació geogràfica. En el botó verd, que veureu que permanentment aniré canviant i us ho aniré dient, tenim aquells el que són elements del mapa. Sí? Vosaltres sabeu que quan estudiàvem els mapes ja de petits ens deien el mapa ha de tenir un nord, una llegenda, etc etc etc. Doncs aquí tenim aquests elements, també la possibilitat de canviar el fons geogràfic. Si jo vinc aquí i clico el fons topogràfic, segurament a molts de vosaltres esteu més acostumats a veure aquesta cartografia de l'Institut. Aquí teniu l'U5000 del cartogràfic, aquí el mapa U25000. Podríem canviar l'ortoimatge, que sabeu que refresca un cop l'any i que el nivell de detall i d'actualització és potent. Veieu aquí els fons, que n'hi ha diversos, alguns de l'any 1946 i el 56, molt idonis per veure tot el tema dels camins ramaders que s'estan perdent, etc etc. I la possibilitat d'exportar el mapa amb una impressió en pantalla, un GeoPDF, imprimir a escala, etc etc. Anirem veient algunes d'aquestes consideracions. D'acord? Molt bé. Aquesta és la presentació de l'eina com a eina. Ara sí que començarem ja a treballar. Molt bé. Canvio novament el fons. Fons, posarem com a fons aquest fons que li diem simple i posem aquest simple de moment perquè és un fons molt suau que permet prioritzar les dades de l'usuari per sobre de les dades del mapa. Sí? Així es veu visualment, es veu molt bé, però podeu triar el que vosaltres considereu. Molt bé. L'exercici aquest primer que proposem és un pla de fertilització d'una determinada parcel·la. Sí? I bueno, aquesta parcel·la ens han dit que està al Mas del Nuet. Sí? Noteu que he clicat en aquest botó blau claret, sí? Que és el cercador. Aquí us expliquem totes aquelles coses que es poden cercar. Cercador de, dins dels propis elements del mapa, és a dir, de les dades que hi posarà l'usuari. D'adreces, ficant una adreça, retornarem, geocodificarem la posició i retornarem aquella adreça postal sobre el mapa. Un topònim, unes coordenades tan geogràfiques com UTM, sí? O bé una referència cadastral. Això ho anirem fent, però diem que aquesta parcel·la que volem treballar és propera al Mas del Nuet. Cliquem i Instamaps ens retorna una sèrie de possibilitats i certament ens han dit que és aquesta Mas del Nuet en el municipi de Vinyols i els Arcs. Molt bé. Instamaps treballa per capes. Instamaps ha detectat aquest punt i ens el vol situar en el mapa. Però el primer que ens està demanant és, ei, com li direm en aquesta capa on posaré el Mas del Nuet? Doncs senzillament es dirà cap a punts, sí? Cap a punts i li diem afegir. Molt bé. Instamaps ja ens ha equivocat un punt que es diu Mas del Nuet a Vinyols dels Arcs, sí? Amb una descripció, una longitud i latitud i una cota, d'acord? Ja veurem després que podríem visualitzar també aquí les coordenades UTM, per si vosaltres treballeu amb UTM. Però Instamaps, en ser una eina global per tot el món, les UTM no funcionen per tot el món. Sabeu que treballen amb 60 fusos, però a més certes latituds no es podrien treballar. I en ser una eina global treballem també amb coordenades geogràfiques, d'acord? Bé, de moment mostrem aquestes. I veiem que tenim un punt on Instamaps ens proposa doncs, un nom que podem editar senzillament entrant aquí dintre, clicat aquí sobre, li deixarem que això és el Mas del Nuet. Clico botó verd i en tornar a clicar també podria canviar la descripció doncs, per dir per canviar això de l'ICGC i deixar senzillament que es tracta de la descripció posarem Vinyols i els Arcs. Aquí ja acabem de demostrar que aquesta informació tan senzilla que acabem de posar-hi, doncs és una informació
és una informació que és editable. Aquests camps que Instamaps ens ha proposat, ja veurem que els podem anar ampliant. Molt bé, ja tenim un punt. Anem al botó verd, recordeu-vos els elements del mapa i anem a veure què ha passat a capes. Doncs a capes, sense que nosaltres haguem fet massa història, ja tenim una capa punts que, clicant a la roda dentada, em diu, entre d'altres botons que ja anirem veient, que tinc una geometria, que és aquesta geometria punt que tinc aquí. Molt bé. Per què Instamaps ha pintat en blau aquesta geometria? Perquè és en blau que Instamaps ha començat a treballar. Instamaps, cada vegada que inicia un nou mapa, crea un color aleatori, en aquest cas el blau, perquè si no, abans teníem el groc i tots els mapes en sortien grocs, ara vam fer que fos aleatori, però aquest punt jo sempre el puc canviar amb aquest signe més per dir, no, a partir d'ara el següent que jo faré me'l poses en vermell i canvio. I ara, per defecte, el punt, el marcador serà aquest, d'acord? Heu observat també que podia ser un marcador tipus punt i no tipus aquesta piruleta googleiana que tenim ara mateix posada. Molt bé, anem a posar un altre punt i ho tornarem a fer des del cercador. Però aquesta part farem el demostrador de les coordenades. Per exemple, jo puc dir que les coordenades 3, 3, 4, 960 i un espai, podria ficar un punt i un decimal, eh? 4, 5, 5, 3, 4, 5, 5, 3, 8, 8, 0, són unes coordenades amb les que m'han referenciat aquesta parcel·la. Sí? Pues senzillament Instamaps ha detectat aquestes coordenades, em torna a dir quina capa punt, una capa nova o la mateixa capa davant punts, li dic que la mateixa capa, i aquí tenim doncs, aquest punt que seria la parcel·la. La parcel·la, les coordenades d'aquesta parcel·la doncs, que s'ha medit, d'acord? Les coordenades de la parcel·la i la descripció doncs, podria posar-hi el nom del propietari per posar alguna cosa. Molt bé, ja ho veurem després, tot això ho anirem a d'això. Més enllà, Instamaps noteu que una altra de les coses que puc fer, i ho explica aquí, és posar-hi una referència cadastral, sí? Una referència cadastral que Instamaps entendrà. Aquí ja començarem a jugar una mica més amb el tema del cadastre. Sí? Començarem a aproximar-nos a tot això que és el pla de fertilització. D'acord? Doncs molt bé, anem a posar una referència cadastral, que en aquest cas és aquesta de Vinyols, 43180, 43180, A002, a 002, 00049, 00049. Si ho he fet bé, que no ho sé, sembla que sí, doncs amb el mateix color i a la mateixa capa, doncs ara tinc una nova d'això, que és aquesta, és el nom de la parcel·la i a la descripció hi podria posar qualsevol altra cosa. Molt bé, el punt ha quedat molt proper a l'altre, sí? El punt ha quedat molt proper, però ja tinc un altre punt. D'acord? Noteu una altra cosa, i és que si jo clico en un d'aquests punts i em retorna la informació, aquesta concreta, perquè les coordenades semblaven més precises, jo puc venir aquí i en aquest botonet d'aquí baix, corresponent a aquest punt, jo puc ficar-lo en edició i desplaçar allà on vulgui aquest punt. I quan clico senzillament a Escape, el botó Escape del meu ordinador, això m'ha quedat desplaçat. D'aquesta manera, doncs, veiem que tenim tres punts amb una mica més i hem entès que les geometries, tant les línies com els punts, com les parcel·les d'Instamaps, són editables. De tant en tant, deixeu-me fer un glob, perquè si no em trobareu sec aquí el demà quan algú em vingui a buscar. Tenim tres punts. Què ha passat amb tot això? Doncs si anem a la capa, tenim aquí capa amb tres punts. Molt bé. Si volguéssim evidenciar el nom d'aquests punts, podem anar en aquesta lletra, a la A, i dir-li que volem marcar una etiqueta per la geometria, pel camp nom, sí, que sigui amb àrea el 12, ni gran ni petita, bueno, tirant a petita, amb un caixetí, sí, li posarem un caixetí de color blanquinós, i el estil caixetí, sí, blanquinós, amb contorn, i que mostri tant l'etiqueta com la geometria. Sí? Que es mostri tot. Acceptar. Bueno, noteu que aquí ja es veu una sèrie d'informació
que no cal clicar, si jo clico puc veure també Mas del Nuet, però ara el que he fet és evidenciar el nom, doncs, per tenir clar què és cada un d'aquests punts. Molt bé, més enllà podeu notar que també aquest em permet fer zoom al conjunt dels punts de la capa, desplaçar la capa quan en tinguem més per dalt o per baix, baixar aquesta informació en diferents formats, shapefile, GPX, KML, per poder consumir aquesta informació fora d'Instamaps. Instamaps no és una eina comercial d'aquelles que només vol que la informació entri, sinó que permet que entri i que surti segons l'usuari vulgui. I, finalment, aquesta possibilitat, bueno, la creueta és per eliminar la capa, si no la volguéssim treballar, i aquesta quadradet d'aquí el que ens permet és consumir Instamaps en mode taula, sí? I d'aquesta manera, doncs, també des d'aquí podem editar i des d'aquí podem fer diferents accions com canviar el nom, amb aquest llapisset podríem canviar el nom d'aquesta columna, dir que aquí ja és un camp de fotos de manera que Instamaps ho entendrà com a fotos, afegir camps, noteu que en aquest signe més jo puc afegir aquí les coordenades UTM d'aquests punts o un nou camp que a mi m'interessi, per exemple, anem a fer un camp que es digui fotografia, afegir, sí? I ara en clicar i ja m'apareix aquí, fixeu-vos, un camp que es diu fotografia, que en aquest cas està buit, però aquí podria posar-hi una fotografia amb un enllaç, doncs, a on? Doncs amb un servidor que tingui, en el Drive, en el Dropbox, en el SharePoint, en algun núvol que jo vulgui. Això ho veurem, tant per tant anem continuant el d'això. Molt bé, ja tenim situada aquesta parcel·la, que és la que volem treballar, i ja tenim una visió de conjunt d'Instamaps, que sabem que treballa per capes, ja comencem a entendre una mica l'eina. Aquesta presentació començarà que semblarà lenta i cada vegada anirem més de pressa, perquè hi ha uns bàsics que s'han d'anar presentant, sí? Ja comencem a tenir els bàsics més bàsics presentats. Molt bé. Ara ja deixem de moment el que és la creació d'informació, aquí, aquest dibuixar, que l'hem dibuixat per coordenades, per topònim i per referència cadastral, i ens n'anirem aquí a dades. Per què? Perquè, bé, molt bé, Marc, aquí tens unes dades que estan molt bé, que són totes aquests fons del mapa topogràfic, de l'ortofotomap, etc. Però jo el primer que necessito és visualitzar amb les dades del cadastre, la meva informació. Doncs és el primer que farem. Això ho farem des d'aquí de dades externes, sí? Perquè és a dades externes on trobem la possibilitat de consumir dades obertes, ja ho veurem, consumir geoserveis, serveis BMS, molts de vosaltres segur que ja sabeu què són, ara ho farem, i buscar certes dades dels usuaris, per tant no autoritatives, però que moltes vegades trobes coses increïbles que no trobes a cap lloc més, s'ha d'anar amb cautela, però són dades que els usuaris d'Instamaps han volgut fer públiques, d'acord? Molt bé, aquí s'ha d'anar molta cura. De moment anem a geoserveis i aquí directament doncs, Instamaps ens dona dues opcions. Bé, consumir algun dels geoserveis que ja tenim amb un sol clic, noteu aquí, mapa geològic, nom de carrers, mapa cadastral per anys, base municipal, seccions censals, etc. Però aquí tenim el mapa cadastral pur i dur, el servei BMS. Molt bé. Molts sabeu que els serveis BMS són uns serveis, ja tenen la seva edat. Jo crec que és una tecnologia que va cap a caiguda, però encara s'utilitzarà uns quants anys més i està molt bé que així sigui. És un servei que l'usuari no pot tocar, que s'estructura tal com ve, amb el positiu i el negatiu d'aquest fet. Sí, s'estructura per capes i podríem consumir només alguna de les capes amb què ve estructurat, però si jo clico a la capa Catastro, tal i com la gent del Catastro ens ho han facilitat, i faig afegir capes, doncs aquí ja podré visualitzar sobre la cartografia de fons d'Instamaps doncs aquesta informació. D'acord, això ja em dona més informació, és una informació que ara mateix és visual, i vaig a clicar directament a sobre d'aquesta informació per recuperar el que es diu el Get Feature Info. Dóna'm la informació d'aquest punt. Ara, aquest clic que he fet a sobre la parcel·la ha consultat el BMS del cadastre i ha retornat el nom de la parcel·la. Sí?
Noteu que és un enllaç, tant per tant, si jo clico aquí, ja tinc directament l'enllaç a la informació del cadastre d'aquesta parcel·la. Sí? D'acord. Tiro enrere. Això, ara acabo d'observar que se m'ha obert a la mateixa pestanya, no és un funcionament òptim. Ho canviarem i farem que s'obri en una altra pestanya. És on the fly en les presentacions que et dones compte de certes coses. Molt bé. Doncs ja veiem que tenim la possibilitat. Després veurem en el segon exercici que podem accedir al cadastre de manera diferent, de manera que podem arribar a consumir les geometries, no com una imatge transparent sobre la nostra cartografia del cartogràfic, sinó intentarem recuperar les geometries BMDXF o BMGML del propi cadastre per poder-les treballar. D'acord? No només visualitzar, sinó poder-les treballar. Molt bé. Això, ara mateix, aquesta aventura de l'exercici del pla de fertilització continua, però tal i com està, vaig a procedir a publicar aquest mapa tal i com està. Ara mateix és un mapa una mica senzill, però ja és un mapa de situació. El mapa de situació és el mapa més bàsic que tenim a la cartografia. Sí? Això passa aquí. Moltes vegades es resol en un sol punt. Tant per tant, vindré dins del botó groc, dins d'aquestes possibilitats que hem vist aquí, vaig a aquest botó que és desar i publicar el mapa. D'acord? És un mapa molt senzill. Molt bé. Aquí em permet Instamaps posar una sèrie d'informació que jo vulgui. Sí? No sé què hi tinc aquí. Bueno, no. Perdoneu. Ficarem una altra cosa. Això són una sèrie d'enllaços. Són uns enllaços, per cert, que el David us posarà en el que anirem utilitzant ara avui, i el David us posarà en el chat d'aquesta mateixa xerrada, de manera que els podreu utilitzar. Estan una mica per ordre, però no del tot, però bueno, que els tingueu. Després us explicaré una cosa referent a una cosa que li diem al mapa llavor, on també els trobareu. Però deixem, de moment posem aquest asterisc aquí i seguim. Aquí què podríeu explicar? Doncs aquí hi ha informació, perdoneu, el primer que ens demana és el nom del mapa. Doncs podria ser parcel·la XXX, el número que fos, o del senyor tal, etc etc. Aquest serà el nom del meu mapa. En un mapa és obligatori posar-hi un nom. Podríem ficar la referència cadastral. Aquí podem explicar el que vulguem. Sí? Explicació dels treballs. Això ho deixo així de senzill perquè entengueu ara quan publiquem què és exactament, però això és un editor HTML. Tant per tant, vosaltres podríeu fer aquí una explicació llarguíssima de tot el que volguéssiu explicar sobre els treballs referents en aquesta parcel·la i a la seva fertilització. Sí? Privacitat. Volem que sigui un mapa que vagi a la galeria pública d'Instamaps, és això d'aquí, no, volem que es quedi en privat. Volem que sigui duplicable, ja ho explicarem, no. Volem que estigui obert o protegit amb contrasenya, ho deixarem en obert. Si ho deixem en obert, tothom que tingui aquest enllaç, a qui jo li passi sense contrasenya, el podrà obrir. Si no passem aquest enllaç, ningú l'obrirà, perquè són enllaços, ara veureu, complicadíssims, que ningú seria capaç de trobar. Però si teniu dades de l'usuari, protegiu-ho amb contrasenya i li passeu a l'usuari amb aquesta contrasenya. Llegenda. Aquest mapa el deixarem sense llegenda. Sí, no cal. És un mapa tan senzill que no li cal llegenda. S'entén sol. Ja hi haurà ocasió després de fer i posar llegendes. Reutilització. Volem que aquestes capes es puguin reutilitzar per altres usuaris. Per defecte diu que no, doncs deixarem que no. Paràmetres del visor. Vaig a fer un mapa molt senzill. Ara entendreu el que són els paràmetres del visor. Són una sèrie de botons que jo, com a creador del mapa, puc transferir a l'usuari o no. Vull que l'usuari pugui activar i desactivar les capes? Doncs en aquest cas no, perquè és tan senzill que no ho vull. Vull que pugui canviar el nivell de fons? Doncs vinga, sí, que pugui posar l'orto en vez del control de fons, que pugui posar l'orto, sí. Que pugui mesurar? Doncs també, per què no? Que pugui cercar topònims i coordenades? Doncs això no. Que vegi la barra superior? Sí. Això és el visor i això és l'iframe. El visor és quan consumeixo jo aquest mapa en gran. Ara ho veurem, en tota una pàgina web. I l'iframe
és quan vull col·locar el mapa dins d'una web amb una finestreta petita. Els que no sapigueu què és un iframe, oblideu-vos d'això i ja ho anirem veient. De moment, per iframe no vaig a ficar controls. I el control que també vull posar és el de localització. Per què? Què em permetrà aquest control? Doncs que si el senyor pagès està al camp, té cobertura en el telèfon, perquè recordeu que Instamaps és una eina online, sí? I té cobertura, ell es podrà posicionar amb el GPS del seu mòbil i veure on està d'aquesta parcel·la, sí? Ara ho acabarem d'entendre. I per últim, aspecte del visor, aquí està relacionat, doncs, si sou professionals i voleu posar el vostre logo, el logo de la vostra empresa, el vostre email associat al logo, la vostra web, doncs aquí és l'espai de fer-ho. Anem a publicar aquest mapa senzill de localització. Molt bé, ja està publicat. Instamaps ens dona 3 enllaços. Comencem pel del final. Això és un servei DMS de les dades que hi hem posat, d'aquests 3 punts. Els que no sapigueu què és un DMS, oblideu-vos. Vale? Això és el codi iframe aquest que us deia, per si ho volem inserir dins d'un web. Els que no sapigueu què és un iframe, oblideu-vos. Però aquest sí que és important. Aquest és l'enllaç al mapa que acabem de generar, ja no a l'editor on estem treballant, sinó en el visor que podrà visualitzar. Si no vull compartir amb ell la capacitat d'editar, doncs el pagès per qui estem treballant. Sí? Anem a acceptar. Perdoneu, anem a veure el mapa. Veure el mapa és el mateix que copiar aquest enllaç. Jo podria copiar i enganxar aquí dalt amb una pestanya nova, però anem a veure el mapa clicant aquí, que senzillament fa la mateixa acció. Molt bé. Veieu? Aquest és el mapa ja no a l'editor, sinó en el visor. Amb la mateixa informació. Moltes de les funcionalitats són les mateixes. Jo puc veure la mateixa informació que tenia aquí. Sí? Han desaparegut la possibilitat de pujar arxius, alguns dels botons han desaparegut. Tinc la possibilitat de mesura, perquè així li he dit. Aquí tinc la possibilitat de localitzar-me per GPS, aquí dalt, a baix, perdoneu, a la dreta. I aquí tinc el control de capes, perquè també li he dit doncs, que ell pogués canviar pel topogràfic, per exemple. Aquí veiem pel topogràfic, sí? O senzillament pogués exportar això doncs, a diferents formats. Per exemple, un dels formats que pot exportar és senzillament una captura del mapa, una senzilla impressió, però puc imprimir aquest mapa a escala sortint d'Instamaps, perquè Instamaps és una projecció, treballa amb una projecció que es diu Pseudo-Mercator, que no conserva les escales, és un estàndard de facto del món web en l'àmbit cartogràfic, però si jo vull imprimir amb escala amb UTM, ho puc fer des d'aquest imprimir escala. No ho faig per no perdre el temps. Sí? És un procés que us demanem un email i quan el tenim generat us retornem un enllaç perquè us pugueu descarregar el mapa, la imatge, per poder imprimir. Sí? Puc descarregar una capa, puc fer un GeoPDF o un GeoTIFF, que són imatges, però que amb un visor de PDFs puc arribar a visualitzar el punt a sobre aquest PDF, perquè és GeoPDF, conté coordenades dintre. Bé, no m'entretenc. Aquí tenim el primer mapa que hem treballat, que ara seguirem evolucionant. Però us ho volia fer perquè ja des d'ara entenem la diferència entre l'editor, que és allà on estem treballant, i el visor, que només té aquesta mateixa informació, més una sèrie de funcionalitats o paràmetres que li hem transferit a l'usuari. Tanco, noteu, tanco el que és la pestanya del visor i tanco la publicació i em quedo novament a l'editor. Fins ara ha sigut una cosa bastant generalista, l'única capa una mica més concreta ha estat aquesta del cadastre. Ara anem a començar a treballar amb capes que segurament són del vostre interès. No? Amb el treball amb el Santi, doncs hem estat parlant de que segurament hi ha una sèrie de coses que ens podria interessar. Una primera és, ara mateix, aquest BMS del cadastre, no tenim la geometria que la puguem treballar, que la podem modificar, que puguem fer un buffer sobre aquesta geometria i la volem obtenir.
Això a mi em dona peu a mostrar-vos una altra manera de treballar amb Instamaps, que en aquest cas partirà, i la inclourem en aquest mapa, però partirà a partir del portal de dades obertes de GenCat. Molt bé. El portal de dades obertes de GenCat és un portal molt interessant on cada dia trobem més i més informació i que té de bo que aquesta informació podem fer tres coses. Una, visualitzar-la en el propi portal. Dues, baixar-nos un arxiu. Però encara més interessant és consumir aquesta informació directament des de l'API d'aquest portal. Què és una API? Una API vol dir Automatic Programming Interface, una interfície de programació automàtica que fa que aquestes dades jo les pugui consumir mitjançant un enllaç, de la mateixa manera que poso instamaps.cat, www.instamaps.cat, puc posar un enllaç que consumeixi aquestes dades. Anem a fer-ho i ho farem amb les dades de la DUN. Sí? Ara volem consumir una sèrie d'informació de la DUN i anem a veure com ho podem fer. Doncs aquí cercarem mapa d'explotacions agrícoles DUN. Dins d'aquest portal de dades obertes de la Generalitat. Molt bé. Mireu, aquí han sortit una sèrie de datasets, de conjunts d'informació que contenen això, però aquest primer és el que jo requereixo. Clico en aquest primer enllaç, 41 resultats. Aquí també trobaríeu les dades del SIGPAC. Molt bé, i aquí m'explica les metadades d'aquest arxiu, en quina dada està actualitzat, què conté aquesta informació, cada un dels camps que conté, sí, de la DUN, ajunts, codi de província, codi de comarca, la campanya, etc, etc. Molt bé. Aquí, a veure dades, és el que us deia, jo puc visualitzar aquestes mateixes dades doncs de manera tabulada, com si fos un Excel, sí? Aquí les estem carregant, jo podria fer això i aquí en aquest botó exportar, jo podria exportar aquestes dades en diferents formats. Sí? Noteu que alguns són coneguts, segur CSV com a Separated Values o aquest CSV per Excel Europe, que és el que us recomano que utilitzeu. Per què no hi ha directament l'Excel que segurament molts hi treballeu? Perquè l'Excel, al ser un format propietari de Microsoft, està mal vist dintre dels portals de dades obertes, que reclamen utilitzar estàndards oberts. Sí? Però si vosaltres us descarregueu aquest CSV per Europa, que és amb UTF-8 el joc de caràcters, no tindreu cap problema per obrir-lo. Però jo no vaig a fer això. No vaig a descarregar les dades. Ja treballarem amb arxius. Però de moment el que m'interessa és tornar enrere, perdoneu, sortir de l'exportar i anar aquí, que és l'API. Molt bé, anem aquí a l'API i això em diu que aquest arxiu el puc consumir des d'aquesta API amb un punt i final, amb un enllaç que és aquest d'aquí. Hi ha diferents formats. Jo utilitzaré GeoJSON. Ja sé que a molts de vosaltres GeoJSON és un format que no us sona perquè no és un format pròpiament d'arxiu, tot i que jo puc salvar-lo com un arxiu, però és més un format de transferir dades per internet a través d'aplicacions màquina a màquina. Ara veurem què és això, no patiu. Copiem aquest enllaç, sí, i el tinc en memòria i amb una pestanya nova us ensenyo el que hem copiat. Control-V baixa, aquest és l'enllaç que diu que d'Anàlisi i Transparència Catalunya, portal de dades obertes, hi ha un recurs que té un nom estrany però que sabem que són les dades de la DUN i que el format de transparència sigui GeoJSON. Introdueixo, faig intro i aquí teniu doncs, un munt de coordenades i intercalades entre aquestes coordenades aniríeu trobant un munt d'informació, sí, referent a tot això de la DUN. Molt bé. Sí, dient que això és un multipolígon, certes coordenades i tota aquella informació tabulada que veiem és la mateixa informació que veiem aquí. Molt bé, doncs tornem a Instamaps. Tornem a Instamaps doncs, primer per visualitzar això mateix, sí, per prendre consciència. Vaig al botó groc, ja hi soc, vaig a dades,
no vaig a carregar un fitxer, sinó que li vaig a dir que volem consumir unes dades que estan al núvol, sí, en aquest enllaç que enganxo aquí. D'acord? He enganxat aquest enllaç del GeoJSON aquí. Doncs aquí, i li dic que això són capa, nom de la capa, em demana, doncs, és la d'un. Del 2017, no, la d'una seques, amb GeoJSON, EPCG 4326, coordenades geogràfiques. Sí, EPCG és el sistema de referència cartogràfic. Normalment treballareu amb dos. Bé el 4326, que són la longitud o la latitud, o bé amb ETRS 89 UTM del FUS 31, que és el 25831. Sí, aquest numeret és per facilitar i no haver de dir tanta literatura. Sí? I ara noteu que vaig a consumir això amb dinàmic. Després canviarem i farem en estàtic. D'acord? Senzillament, en dinàmic anem a afegir aquesta capa. Mentre això s'afegeix, faig un glob. Molt bé. Perdoneu. Bueno, ho farà perquè... Ah, molt bé, us explicaré. Ara mateix, aquest arxiu de la DUN no és comarcal. Sí? No és comarcal. No és la DUN del Baix Penedès o del Baix Camp, en aquest cas, perdoneu. Sinó que m'han saltat un seguit de geometries de la DUN que veiem disperses pel territori. Són aquests polígons en gris. Està molt bé. A mi m'agrada que les demostracions em passin coses perquè sempre donen joc a explicar-vos coses que us poden passar. Què ha passat? Doncs que no he filtrat per un determinat municipi, que era la idea que jo tenia. Si vaig a capes i miro què m'ha pujat una capa que es diu DUN, que és com jo li havia dit, clico a la roda dentada i em diu que... Bueno, pues que té 1.000 geometries. Molt bé, això és molt interessant. De tota Catalunya, que evidentment són centenars de milers de parcel·les, només ha recuperat les 1.000 primeres geometries. Això està molt bé que m'hagi passat, perquè ara veurem la manera de què passa si n'hi ha més en el municipi que jo estic treballant o amb les dades que jo vull treballar. Tant per tant, el que vaig a fer és, noteu, i així també aprofito, esborro aquesta capa i li dic que m'he equivocat. Hi ha un aprenentatge aquí darrere, per tant, no és en va. Torno aquí. Estic a l'enllaç. Ja sé que comencem segurament per una part complicada, després vindran les bones notícies. Aquí el que ens vaig explicar segurament és pels que vulgueu anar cap al 9 i al 10. Però ho faig perquè retordre seguint un fil argumental que m'ha semblat interessant, però segurament té una certa complexitat això. No desespereu, no desespereu. Aquí el que li vaig a dir és que jo no vull tot això. I li vaig a dir pues, que només m'ensenyi una sèrie d'informació que jo vull. Vaig a viatjar per aquí. Aquestes parcel·les tenen moltes i moltes coordenades. Aviam si trobo el que jo vull. Aquí. Aquí ho he trobat. Aquí. Noteu, després de que tot aquest seguit de coordenades, sí, que em diuen tantes coses, tenim un camp que em diu que el municipi, aquí, mireu, CMUNI-INE, sí? Aviam si trobo el nom, si el nom... Aquí, nom del municipi, exacte, utilitzarem nom del municipi. És igual, en aquest cas, a Cornellà del Terri? No, jo no és això. Però sí que em quedaré amb aquest tros, sí, d'aquest camp, que el tabulat també el podríem veure, i aquí vaig a dir-li que afegeixo un interrogant aquí dalt i li dic que només m'ensenyi aquells on el nom del municipi sigui igual a Vinyols i els Arcs, que és aquell on hi ha la parcel·la aquesta. Si us hi fixeu, aquí trobarem exactament aquí, que ja ens està retornant només aquelles parcel·les que són de Vinyols i els Arcs. D'acord? Molt bé. Anem a fer això mateix. Ara sí, anem a agafar aquest enllaç. Copio aquest enllaç
I tornem a Instamaps, fem el mateix que havíem dit, que és tornar aquí, diem que tenim unes dades que volem consumir al núvol, ara enganxem aquest enllaç amb el filtre que acabem de fer de Vinyols i els Arcs, novament això és la DUN, la capa es dirà DUN, sí? GeoJSON i en dinàmic. Anem a afegir aquesta capa. Sí. Molt bé. Ara sí que veiem que aquelles empreses, aquelles parcel·les que han estat declarades a la DUN, doncs aquí tenim aquella que nosaltres volíem. Sí? Doncs ja hem recuperat. Què té de diferent aquest camp del camp anterior? Doncs si anem a capes, veurem que a la parcel·la cadastral, en ser un servei BMS, jo l'únic que puc fer és donar-li transparència. Noteu que va desapareixent i apareixent el cadastre perquè estic donant transparència amb una imatge. Sí? Però si vaig aquí a la DUN, noteu aquestes quatre icones, si vaig a la DUN, el que em diu és que, bueno, jo, això en realitat sí que són geometries que estic consumint en dinàmic des del portal de dades obertes de la Generalitat. Sí? Que són aquestes geometries d'aquí. Molt bé. Aprofito aquest moment, sí? Això m'ha creat aquesta capa d'un que tinc aquí, que deixarem prioritzada d'aquesta manera. Anem a fer un pas més en el que hem fet fins ara, sí? I ara tornaré al botó groc i aniré per primera vegada a l'estilització. D'acord? Vaig a estils i li diré que aquesta informació que ara mateix tenim tota en gris, doncs me la categoritzi la capa d'un per un determinat camp que podria ser el camp on em diu la tipologia del que hi ha conreat o del que s'ha declarat. Amb això, perdoneu si no sóc precís amb el que d'això. Aquí Instamaps ja ha consultat què s'ha trobat en aquesta capa, sí? I ha trobat doncs, no classificat, avícola, ovins, etc, etc, etc. D'acord? Puc canviar la paleta per fer una suau, si vull. En aquest cas, una coroplètica així en diferents colors pot ser bona. Si fos un valor numèric, segurament una evolutiva ens agradaria més. Puc invertir la paleta amb aquest botó i vaig a dir canviar. Anem a veure què ens passa. Molt bé, aquí ho tenim. Sí, anem a les capes per observar que ara mateix, a part de la capa mare, que és aquesta que té el check aquí simbolitzada amb el quadradet amb el check, tinc una visualització d'aquesta capa mare que Instamaps em proposa que sigui d'un categoria és el nom, però que jo editaré per dir, no sé, funció o tipus, no sé quina és la paraula que vosaltres empraríeu. Sí, què hi ha conreat o quin és l'ús que se'n fa, o ús potser, segurament és millor per entendre el que deixa. Ús, sí? I aquesta és la visualització, perdoneu, vaig a desactivar la resta de capes, sí? Ara mateix deixarem només aquesta visualització. Si jo clico aquí, em continua donant tota la informació que se'ns ha carregat de la campanya aquesta de la DUN, d'acord? Vinyols i els Arcs. I aquí noteu que em diu el nom de l'expedient d'aquesta campanya. Molt bé, amb aquest nom de l'expedient jo podria treballar a l'enllaç aquest de mateix d'aquí. Fixeu-vos què vaig a fer, eh? És senzill en realitat. Vaig a copiar aquestes dues cosetes, l'ID d'expedient que ve de les dades de la DUN, de dades obertes, i el nom. Copio, control copy, i me'n vaig una altra vegada aquí i li dic que ara no vull que em filtri pel municipi, sinó que vull que sobre aquest JSON que ja tenia em digui de l'ID exp la parcel·la que és igual, he de posar un igual a això. Molt bé. Una cosa us vull fer notar i és que aquesta sintaxi està molt ben explicada, malgrat sigui difícil, jo aquí us ho estic deixant intuir. Nosaltres us detallarem com ho estem fent i hi ha els links i a tot això i ho acabarem de treballar, sí?
Però no patiu, vull dir que és més una declaració de possibilitats el que fem avui, que entenem que hi ha una part difícil. Això és el més difícil que estem fent. A partir d'ara començarà coses bastant més fàcils. Molt bé, ara mateix noteu, i es nota aquí, que senzillament hem recuperat només aquells dos parcel·les que tenen aquest mateix identificador d'expedient. Tant per tant, si ara copio aquest enllaç i me'n vinc novament a Instamaps, vaig a carregar això novament. Des d'aquí, vaig a dades al núvol novament, enganxo aquest enllaç que ara està filtrant per aquest identificador d'expedient i li dic que és un GeoJSON i aquí li podria dir pues, això. Li deixarem pues, l'identificador d'expedient com a nom de la capa, això mateix, i ara no farem un dinàmic. Amb un dinàmic consumirà les dades sempre des de la d'un de dades obertes. Si aquesta gent canvia en aquest dataset informació, la màgia farà que el mapa d'Instamaps també s'actualitzi sol, perquè mai tenim la informació Instamaps, sinó que l'anem a buscar dades obertes. Però ara, com que volem treballar amb aquesta parcel·la i li volem fer moltes coses, li diré que no vull consumir això en dinàmic, sinó que vull en estàtic. Què farà això? Pues que aquestes dades s'insereixin a dintre d'Instamaps, en el servidor d'Instamaps. Això em permetrà editar la parcel·la, editar camps i fer coses que si consumeixo en dinàmic, l'únic que puc fer és visualitzar tal com ve de dades obertes. D'acord? Doncs en estàtic afegeixo aquesta capa i anem a visualitzar què ens hem trobat. Molt bé, ja tenim aquí una capa nova, vinc al botó verd, capes, i trec aquest d'aquí i tinc aquesta capa que en clicar tinc tota la mateixa informació, en aquest cas l'ús OT és avícola, i tota aquesta informació. Molt bé, aquesta informació la podríeu canviar de capa, li podríeu canviar el color des d'aquest element d'aquí, li diem que la volem ben llampant perquè es visualitzi i que, bueno, doncs potser vull límit interior o no, anem a canviar senzillament. Sí? També clicant a la mateixa geometria, jo la podria editar els seus contorns. Avui hem detectat un problema que fa que aquesta, al ser multigeometria, no passi, però ja hi estem treballant perquè pugui ser. Us apareixerien els diferents nodes i els podríeu modificar per ajustar-los millor en límit si el que proposa la DUN no funciona. Això deixeu-nos 3 o 4 dies per fer-ho, però en clicar aquí podreu editar els nodes de la geometria, esborrar la geometria, consumir en mode taula, etc, etc, etc. Molt bé. Jo sobre aquesta parcel·la, és sobre la que, i que ja tinc i que ja tinc amb les geometries, és sobre la que vull treballar i sobre la que vull obtenir moltes informacions. D'acord? Doncs anem a canviar una mica l'escenari d'Instamaps, sí? Seguim treballant amb aquest mapa de fertilització, però anem a consumir algunes capes que poden ser d'interès. El Sandin deia que, per exemple, una de les coses que ens podem trobar per fer aquest pla de fertilització és si es troba dintre d'una zona vulnerable de nitrats, no? Tant per tant, doncs anem a veure aquesta possibilitat. Molt bé. Aquí nosaltres us hem preparat, aquí, aquest no és el que us he passat, però també el tindreu, sí? Aquí teniu moltes vegades vosaltres, fins ara, o el Santi, tal com ho feia, aquesta visualització de la capa de nitrats ho observava des de l'hipermapa de la Generalitat. Ho podeu continuar fent així, però si directament la informació que estira l'hipermapa l'estirem nosaltres com a BMS, i això ho hem tret del portal de la pròpia Generalitat, del DTES, sí, anem a utilitzar el, observeu que aquí al final diu BMS, doncs copio aquest BMS i el vaig a inserir a Instamaps com hem fet anteriorment per visualitzar el cadastre. Són unes capes que és externa, és un BMS, és un geoservei. Aquí abans he clicat a mapa cadastral, aquí en aquest cas no ho tenim tan fàcil perquè aquests són una sèrie de demostracions generalistes, però jo vaig enganxar aquí doncs que aquesta capa de nitrats que jo vull està en aquest BMS que he tret de GenCat, del DTES,
sí, que és on està aquesta capa. Molt bé, anem a demanar que ens accedeixi a les capes. Aquest SIGGENCAT aigua conté moltes capes. Jo puc fer sempre un Ctrl+F, que és la mateixa tecla, que utilitzaria per buscar qualsevol cosa en un navegador. Doncs per buscar dins d'aquestes capes i busco nitrats, no? I mireu, he trobat una capa que és aigua, zona vulnerable a nitrats, que és la que activo i li dic afegir capes. Molt bé. Se m'ha il·luminat en verd, tiro enrere i notem que Vinyols i els Arcs, és tot el municipi, ha estat dins d'aquesta possibilitat Disculpeu, Alexa, no. Stop. Això de tenir màquines virtuals fa que l'etiqueta no la tenen sempre massa clara, perdoneu. Doncs veiem això. Notem a Capes, que això és un servei BMS, que és aquest, li he dit, GIS corporatiu. Li anem a canviar el nom i li direm nitrats. Nitrats, intro, activo i desactivo. Ja veig que sí, també el que puc fer és afluixar perquè es vegi més transparència o menys transparència. Deixarem una transparència intermitja d'aquesta capa, sí, i tanco. Molt bé. Nitrats. Noteu ara que ja començo a tenir capes, que jo puc fer subgrups de capes, sí? Aquí puc posar, a més de grup de capes, doncs informació parcel·la. I agruparé aquí totes aquelles capes pròpies de la parcel·la. I aquí puc crear amb aquest botó blau un nou grup de capes, que en aquest cas li diré doncs, BMS o altres informacions o aquelles que vosaltres considereu. BMS per anar de pressa. Sí, aquesta de nitrats me l'enduré cap aquí baix. Aquesta del mapa cadastral me l'enduré cap aquí baix. De manera que vaig tenint la cosa una mica més neta, d'acord? Molt bé. D'aquesta mateixa manera, jo puc anar consumint diferents serveis BMS que em pugui interessar a mi. Per exemple, la profunditat d'una parcel·la. Doncs aquí, dintre d'aquest llistat que nosaltres us hem preparat, i veureu que encara us ho hem fet més fàcil, hem posat que en el servei BMS del sòl del mapa del cartogràfic, sí, i tenim aquest servei BMS amb una capa de profunditat que ens podrà servir per fer això mateix que hem fet amb els nitrats. Doncs anem aquí, disculpeu, botó groc, dades al núvol, són dades externes, perdoneu, dades externes, m'he equivocat jo, dades externes, geoservei, enganxo, em recupera les dades d'aquest geoservei de l'Institut Cartogràfic i aquí senzillament li puc posar Ctrl+F com hem fet abans i posem aquí profunditat del 1.25.000. Afegeixo aquesta capa i veiem. Els serveis BMS són uns serveis que poden ser lents, sí? Especialment el GIS corporatiu retorna uns BMS molt lents. I alguna vegada, si a la primera no us recupera les capes, torneu a tancar i torneu a fer l'opció, a demanar l'opció. Perquè passa i no entenc. Ara m'ho ha fet tots dos a la primera, però podria ser que em passés. Noteu que aquí ja he recuperat una altra informació. Sembla ser que la meva parcel·la està tota dintre d'un determinat conjunt. Noteu una altra cosa. En aquest nivell de zoom, o escala, si voleu dir-li, sí que m'ha mostrat el servei aquest del sol, però si m'aproximo molt, sí, me'l va mostrant, noteu que és lent, però si m'aproximo desapareix. Això és perquè aquest servei està generat de manera que, com que és pel mapa 1.25.000, no arriba al detall més enllà del propi mapa 1.25.000. Però no passa res perquè aquí, si jo clico sobre aquesta zona, que és la zona groga on està aquesta parcel·la, ja m'està dient
doncs, que a la capa, noteu una cosa, noteu que he clicat i m'ha aparegut tant nitrats com anant per aquí, la profunditat, que diu que és moderadament profund aquest sòl. Molt bé, jo tota aquesta informació, tant de nitrats que em retorna en el punt en què estic treballant, la podria anar copiant, sí, com he fet ara, senzillament seleccionant i copiant, control copy, per anar fent un determinat informe que jo pugui fer en el propietari d'aquesta parcel·la. D'acord? Doncs molt bé, ja tenim un altre servei, anem a capes, que és aquest servei que li posarem profunditat, en aquest cas, profunditat, capa profunditat dintre dels serveis BMS. També li podria canviar el que és la transparència i donar-li una transparència perquè es vegi més la informació, sí? O senzillament, doncs ara ja no vull visualitzar, deixo senzillament el que és la meva parcel·la. Molt bé. D'aquesta mateixa manera podríem consumir, per exemple, podríem visualitzar quina és la pendent d'aquesta parcel·la. Sí? Les dades del SIGPAC, que estan a dades obertes, això només ho apunto per no menjar-me tot el temps, si feu la cerca de SIGPAC, el SIGPAC està per comarques i per anys, i busqueu, en aquest cas, el Baix Penedès i demaneu les dades del SIGPAC, com hem fet amb la DUN, un dels camps és la pendent. També podríeu pujar aquestes dades, tal com us hem explicat, venir aquí, categoritzar per pendent, sí, i crear uns trams de pendent, sí, pues les que us interessi. Més petit que el 5, del 5 al 15 i 15 o superior. Sí? Ara tindrem temps d'acabar-ho de veure, però això ho apunto perquè bueno, portem una hora ja de presentació i les coses que siguin una mica ja reiteratives les aniré explicant d'aquesta manera. Molt bé, seguim. Una altra cosa que ens pot interessar, i això sí que és diferent, és visualitzar doncs, si hi ha pous d'aigua propers, d'aigua que sigui bevible, sí, de consum humà, i tant, per tant, si tenim alguna servitud en aquest tema d'aquesta parcel·la a l'hora de fertilitzar. Sí? Torno a buscar aquests recull de BMS que hem fet, sí? I aquí tenim que, en aquest cas, en el mateix que hem consumit abans, que era aquell d'aigua de la pròpia GenCat, no sé si aquí estic agafant, sí, aneu alerta, no agafeu un espai de més, que és el que m'estava passant a mi, sí? No patiu, però d'on hem tret aquests BMS que us hem posat d'una manera que us serà molt fàcil treballar, en mapes dins de maps, on ja tindreu aquest BMS, i anem a carregar una capa més, li perdoneu, botó groc, dades, un nou servei extern, un nou geoservei, i aquí li direm que ens carregui els... aquest BMS i dintre d'aquest BMS control F pous. Molt bé. Aquí tenim la capa pous, afegim aquesta capa i ja tenim doncs, que en aquesta zona hi ha dos pous, un aquí i un aquí, que hem de considerar. Sí? La fertilització doncs, es veu, això m'ha explicat el Santi, que hi ha una sèrie de problemàtiques i que aquests pous, si són pel consum d'aigua, doncs s'haurien de considerar. Molt bé. Aquests dos pous que possiblement m'afecten, o aquest tercer també, si ho farem un sol pou, però l'hauríem de fer en tots tres, doncs són susceptibles d'afectar el radi a partir del qual, la distància a partir del qual jo no puc fer aquest procés que volia de fertilització. Sí? El que vaig a fer és el següent. Com que la dada no és meva, no està Instamap, sinó que és un punt BMS, vaig a dibuixar. Amb aquest color mateix substituiré aquest punt així mateix sobre un punt aquí, que hi ficarem amb una capa nova que es dirà capa pous o aigua o com vosaltres vulgueu dir. Sí? Això ho faríem amb els 3 o 5 o 10 punts que vulgueu. Aquí podríeu posar el nom que volguéssiu o un identificador d'aquest pou o el que volguéssiu. També podríeu, disculpeu, afegir un camp. Sí? Si vosaltres consumiu, ho hem fet abans hem consumit ja,
hem afegit una fotografia, doncs aquí, en mode taula, podríeu anar afegint diferents possibilitats, diferents camps, una fotografia, un enllaç, algunes dades, etc, etc. Molt bé, doncs ja tenim aquest punt i ho podríem fer amb un... Vinga, fem un segon punt, que costa ben poc, senzillament aquí, clico aquí i li dic que també vagi a la capa Pous i afegeixo. D'acord? Molt bé, ja tenim una capa Pous que té dos Pous. Molt bé, doncs ara del que es tracta és de veure quin és el radi d'aquesta afectació pel fet de tenir aquests dos Pous aquí i entrem dins d'un apartat que encara no hem vist, que són els que sou, heu treballat amb QGIS o amb ARMAP o amb un sistema d'informació geogràfica, us sonarà més, doncs un join, una àrea d'influència, etc, etc, una sèrie de possibilitats geomètriques i anem a fer una àrea d'influència sobre aquests Pous. Li diem que sobre la capa Pous, aquesta d'aquí, faci un radi d'influència de 50 metres. Àrea d'influència. Perdoneu, perquè he fet alguna cosa que... Ara, espereu. Estem carregant els BMS, ara haurem de desactivar alguna capa, d'acord? Torno a operacions perquè he fet un intro que no tocava i torno a fer l'àrea d'influència. Li dic capa Pous, li dic 50 metres, 50 metres i aquí li dic àrea d'influència. Molt bé. Molt bé. Doncs aquí InstaMaps ens ha generat una àrea d'influència que determina que en aquest radi de 50 metres, doncs jo he d'anar on no puc segurament fer una sèrie d'accions referents a aquesta, al tema que ens ocupa. D'acord? De la mateixa manera que he fet un radi d'influència sobre aquests punts, jo podria fer també un radi d'influència, per exemple, imagineu-vos, també el Santi em deia doncs, que en funció també del veïnatge jo també tinc una sèrie de servituds. Sí? Doncs mireu, podríem fer una capa, un radi d'influència. Vaig a desactivar algunes de les capes perquè es vegi més clar sobre quina capa estic treballant. Sí? Desactivarem fins i tot els BMS aquí. Ho deixarem net. Aquí tinc els Pous de l'àrea d'influència, els hauria de pujar dintre de les dades de la parcel·la. Sí? Aquí la capa aquesta. Molt bé, doncs anem a fer una altra cosa i és que tornem al botó groc per dir-li que ara vull crear una àrea d'influència, però en vez de fer-ho sobre la capa Pous, vull veure doncs, en quin espai no puc treballar amb les dades del veí. Anem a veure. Anem a refrescar el mapa. Un botó importantíssim quan es treballa en el món web és la tecla F5. Sí? Si alguna cosa us ha passat que s'ha quedat... el navegador treballa amb una cosa que es diu la memòria cau. Sí? La memòria cau és una memòria on s'emmagatzemen tant les dades que estem treballant com les llibreries informàtiques com treballem, com una sèrie de cookies, com... Sí? Si mai teniu, no a InstaMap, sinó a qualsevol pàgina web, una cosa que no acabeu d'entendre perquè hi ha un funcionament estrany, feu F5 i ho torneu a provar una vegada fet això. Sí? És el que acabo de fer, he premut la tecla F5 i torno a demanar operació. Àrea d'influència, ara sí, no se m'obria senzillament aquesta pestanya. Sobre quina capa? Doncs ara ho farem sobre aquesta, el que és la parcel·la. I atenció, en vez de dir que l'àrea d'influència sigui de 50 metres, com hem fet amb el punt, li diré que sigui de menys 15 metres. Per què? Perquè això el que m'hauria de retornar és, fixeu-vos, aquest espai en verd, que és el que no queda afectat per aquesta servitud amb el veí, sí, i que és el que jo sí que puc fer la fertilització completa al 100% en aquesta àrea. He fet un buffer negatiu que ha fet que em concentri aquest tros.
Molt bé, d'aquesta manera jo podria pues, generar diferents servituds, una amb la torrentera per un tema també de la contaminació de l'aigua, etc etc. Què podria fer? Pues, amb aquesta capa que acabo de crear, per exemple, si vaig a capes, sí? Si vaig a aquesta capa que acabo de crear, que és aquesta que diu àrea d'influència, que podríem canviar per zona no limitada per aquesta servitud, limitada. Sí? Ho he posat. Molt bé, zona no limitada. Noteu que jo podria agafar, clicar a la roda dentada, baixar-me, descarregar aquesta àrea en aquest format mateix o amb algun que potser vosaltres, Shapefile, pels que treballeu en sistemes d'informació geogràfic, KML, si jo li passo el pagès, podria visualitzar-ho Google Earth o Google Maps, això mateix, o GPX, que és l'estàndard del món GPX i que ell podria consumir en un navegador o en el seu propi mòbil i visualitzar fins a on pot o no pot treballar. Sí? Anem a fer, jo què sé, amb un Shapefile, m'és igual, amb la projecció cartogràfica doncs, ETRS89 i li diem acceptar. No li he posat nom, però li podia haver posat el nom. I noteu quins temaps ha descarregat a la meva carpeta que tinc predeterminada de descàrregues, m'ha descarregat doncs, aquest arxiu en CIPAT, però que dintre conté els diferents arxius, en aquest cas d'un Shapefile. Si li hagués demanat un GPX seria un sol arxiu, si li hagués demanat un KML, KMZ també seria només un sol arxiu. Aquest és l'arxiu que jo podria transferir al d'això. Molt bé, i de la mateixa manera també noteu que jo associat aquí en aquesta geometria, o potser encara més interessant, no en aquesta de la limitació, sinó a la pròpia parcel·la, en aquesta mateix, espereu, ho vaig a desactivar perquè es vegi sobre on estic treballant, sobre aquesta pròpia parcel·la, perdoneu, exactament, clico, molt bé, això és un exactament, clico a la parcel·la i jo podria afegir un nou camp que fos a un document que tinc en el Drive. Per no perdre temps, no ho faré, però senzillament, sí, bueno, senzillament seria anar al vostre Drive que tingueu o al núvol que utilitzeu. Aquest és el meu personal. Anirem al de Geostar, aquí mateix. I aquí, en aquesta carpeta agrícola, s'ha creat una carpeta aquí, new, carpeta, i aquí, dintre d'aquesta carpeta, ja tinc aquest document que es diu Pla de Fertilització, que és el document que explicaria, doncs, a partir d'aquesta informació que he anat recuperant, a partir de tota la meva ciència que vosaltres com a enginyers aneu col·locant, a partir dels gràfics, del no sé què, d'impressions del mapa, tot allò que voleu considerar, li acabareu facilitant a aquesta gent aquest pla de fertilització. Aquí no hi ha dades, però podeu venir aquí a compartir, share, el primer dels elements, a compartir, i aquí dintre de compartir, doncs observeu que sigui el link, sí, que voleu que tothom a internet ho pugui veure perquè aquesta gent pugui tenir, copieu aquest link, i aquest link és el que dins del mapa, dins de Maps, heu d'enganxar doncs, amb un camp nou. Anem-ho a fer, consumint això com a taula. Sí, aquí afegim un camp que es digui doncs, enllaç. Enllaç. Afegeixo. Molt bé, ja en aquest camp enllaç vaig a editar-lo, esborro aquest d'això, fico aquest enllaç aquí i li dic que d'acord. D'acord? Molt bé, aquest mapa l'hauríem d'anar treballant. Ara seria el moment ja de posar, activar i desactivar aquelles capes que vull que el senyor pagès doncs, pugui visualitzar en entrar. A lo millor el vull deixar ben net, sí? Hauria d'acabar de posar algun nom. El vull deixar ben net, ho deixaré així. Sí? I anem a publicar el mapa, sí? Tal i com està, per veure què n'obté
aquest senyor hores d'ara. Botó groc, vaig a publicar. Diguem que estem a treball, acabant de treballar aquest mapa. Sí? Ah, això de l'explicació dels treballs no ho he explicat, ara ho explicaré. La llegenda potser que sí que ara l'hauríem de treballar incorporant totes aquelles funcionalitats que nosaltres volem. Per tant, no sé, a mi em podria interessar que de les dades d'ús de la DUN pues es poguessin veure totes o algunes. Aquí és on trio si totes o algunes les d'aquestes dades. Aquí en sé una categorització sí que és interessant. Sí, les altres, bueno, les podria posar o no. Els serveis BMS també tenen associats unes llegendes intrínseques al propi servei que no podem tocar, però també les podria activar. Ara li direm que volem una llegenda que sigui dinàmica. Sí? I que estigui oberta, d'acord? La llegenda compacta és una llegenda molt petitona que no es pot interactuar amb ella, però està pensada per si ho volem ficar dintre d'una pàgina web aquest mapa. De moment no la toco. Sí? Reutilització, no ho deixem tal qual. Paràmetres del visor, li direm que pugui posar localitzar-se perquè pugui fer el control, sí? Que pugui canviar el fons, que pugui controlar les capes, que ell pugui activar i desactivar, sí? Que vegi les coordenades del ratolí per si li interessen, la mesura, eines d'exportació, coordenades del ratolí, control d'escala per si li interessa. Ara direm control d'informació obert i així veureu què és exactament això. I ja està, elements del mapa oberts. Molt bé. Amb això mateix anem a publicar aquest mapa i anem a veure què n'hem obtingut. Molt bé, veiem el mapa. L'enllaç al mapa no és diferent en el que abans hem publicat quan tenim només els punts i la capa del cadastre. És el mateix enllaç. O sigui, jo puc treballar amb un mapa, anar-lo publicant i quan el publico el senyor pagès veurà aquells canvis ja en el visor del mapa, perquè l'enllaç sempre és el mateix. Això és el visor. Aquí veiem la informació del mapa, explicació dels treballs. Per tant, aquí en aquesta pàgina, dintre d'aquesta barra d'informació, podríem tenir gràfics i tot aquell text que vulgueu. Jo només he posat això. És un espai que es pot tancar i es pot obrir des d'aquesta i d'aquí. D'acord? Però ara li hem dit que quan hi arribi a l'usuari s'ho trobi obert. L'usuari té la possibilitat d'activar i desactivar diferents coses. En aquest cas, doncs les parcel·les de la DUN, noteu que puc desactivar, activar i desactivar les parcel·les en funció del seu ús. I això és la llegenda. L'usuari pot canviar el fons perquè així li permès i visualitzar, en aquest cas, doncs l'ortofoto. Si alguna de les capes us molesta perquè és massa intrusiva, també la puc minimitzar o canviar de color o activar i desactivar. Sí? Per tant, això pot exportar doncs, a un PDF, es pot imprimir a escala, pot capturar el mapa. Per tant, aquí nosaltres, un cop treballat, li podem transferir a l'usuari que totes aquestes funcionalitats, els BMS inclosos, si així ho hem volgut, pugui ell visualitzar tot aquest treball. D'acord? Molt bé. Aquí és el mapa de nitrats, que és aquest que us volíem ensenyar primer. És un mapa que ens ha costat molt de fer. Ara en farem un altre que serà diferent, però molt més ràpid. Molt bé. Vaig a un pas enrere. Tancarem el visor, tancarem totes les pestanyes que tenim obertes per ser una mica pulcres. Molt bé, accepto. Aquest mapa el dono per treballat. Si jo vaig en el meu senyor aquest d'aquí i li dic que em torni els meus mapes i perfil, el que veuré és que, a part dels que ja tenia anteriorment, sí, tinc un nou mapa que és parcel·la XXX, que és aquest que hem treballat. D'acord? Si jo el vull visualitzar, o sigui, veure'l en visor, clicaria sobre aquest thumbnail. Si jo el vull continuar editant, clicaria aquí en mode edició, entraria en mode edició, compartir amb altres usuaris, compartir enllaços o duplicar el mapa, sí, sobre aquesta parcel·la.
o sobre alguna altra parcel·la, però amb diferents BMS que jo ja tinc, doncs el vull duplicar. Molt bé. Nosaltres us hem preparat un mapa que no només que hem posat a la galeria pública d'Instamaps, sí? Tant per tant, vaig directament a Instamaps i ara vaig aquí a galeria de mapes, galeria pública, no la meva personal, que és on estava fins ara, sinó a la meva galeria de mapes, i poso aquí llavor. Si poso llavor, no sé què, he posat llobo, perdoneu. Ara poso llavor. Si jo poso llavor o poso enginyeria agrícola, m'apareix aquest mapa d'aquí, que és un mapa que és duplicable. Noteu que aquest no ho té, aquest doble document no ho té. Jo puc duplicar aquest mapa que està a la galeria pública d'Instamaps, senzillament posant, fent la cerca d'enginyeria agrícola o llavor o el que vulgueu, duplicar aquest mapa i li direm aquí, pues, llavor duplicat. Duplicat. Molt bé. Llavor duplicat i dupliquem aquest mapa. Aquí ens diu que és un procés que pot trigar alguns minuts. Quan aquesta finestreta baixa, si jo vaig al meu usuari, sí, em trobaré en el meu mapa un llavor duplicat, que és aquest mapa que acabem de duplicar de la galeria pública. Però ara ja el tinc que jo puc editar i treballar. Sí? Fixeu-vos en una cosa, l'obriré directament. Vosaltres, a partir d'aquí, podeu treballar-lo com si fos un mapa seu, conjuntament, bueno, em diu que, com que encara no l'he publicat, me l'obrirà en mode editor. Molt bé. I aquí què us trobareu? Doncs que si aneu a les capes que hi ha en aquest mapa, ja us hem preparat un mapa llavor que conté tant els nitrats com els pous, com les aigües subterrànies, com la protecció de l'aqüífer, temes referents a sòl, profunditat, capacitat agrològica i mapa cadastral, plans d'espais oberts, unitats del paisatge, etc, etc, un incendi, vulnerabilitat, una sèrie de capes que conjuntament amb el Santi i amb altres companys vostres, doncs hem establert que són capes que poden ser d'utilitat de vosaltres. Aquest mapa és duplicable, tant per tant, qualsevol pot seguir, o des del mateix col·legi, si així ho considereu, o qualsevol usuari pot continuar afegint altres capes que ell cregui que són les capes que sempre necessita en qualsevol de les seves funcionalitats. Nosaltres us hem preparat aquest, sí? I ara, molt ràpidament, el que sobre aquest mapa llavor farem, el convertirem en un mapa que el que us volem mostrar, el que volem fer és l'exercici segon, que el farem, que és, us volem mostrar, doncs això, anem a simular que sobre aquesta parcel·la mateixa, en concret, volem ficar una nova nau que per la cria de gallines. Sí? També és una petita invenció, perdoneu si dic coses que no toquen, però la farem molt ràpidament. Sí? Jo puc aprofitar sobre aquesta mateixa parcel·la, que aquí tinc un parell de naus ja, doncs bueno, em sembla que jo puc aprofitar per aquest espai per ficar-hi una nova nau. No sé si compliré les distàncies, no em mireu amb lupa, perquè segurament faré coses que no toquen. Doncs, senzillament, vinc aquí i una vegada canviat, jo podria anar, per exemple, mireu, interessant, això sí que no ho puc deixar de dir, aniré en aquest document que tinc aquí, que també us passaré, li passaré al Santi perquè el revisi primer, però us el podrà enviar. Nosaltres podríem anar al cadastre, que em sembla que vau fer una formació, sí? Ara anirem a la al cadastre, sí? I podríem descarregar d'aquesta web del cadastre, podríem descarregar la informació referent a aquesta parcel·la cadastral, d'acord? Vale, això només us ho apunto, però és que parlant amb el Santi, quan vosaltres feu això, aquí podríeu ficar la parcel·la, el nom de la parcel·la que... Anem-ho a fer, que no hi hagi màgia. Senzillament vinc a capes, dintre de capes vaig a recuperar la capa mapa cadastral, clico en aquesta parcel·la d'aquí,
aquí, recupero aquestes dades d'aquí, que és la referència del cadastre, i amb aquesta informació vinc aquí. Sí? I li dic que vull veure la cartografia. Molt bé. Aquesta web del cadastre m'ha fet zoom en aquesta mateixa àrea. Des d'aquí jo em puc descarregar, doncs, en aquest cas, unes parcel·les. Doncs aquesta mateixa parcel·la, senzillament, vinc aquí i la descarrego. Amb el Santi dèiem que si les descarregueu amb DXF, el que us passarà és que Instamaps us separarà en punts i polígons la informació. Si ho feu amb GML, que és un altre llenguatge tipus aquell JSON que veiem abans, GeoJSON, sí? Segurament serà més interessant perquè la informació alfanumèrica entrarà a dintre, perdoneu, no sé què he fet de malament, senzillament que no he clicat, segurament he d'afegir aquí la parcel·la, ara sí, i ara sí que la dec poder descarregar com a GML. Molt bé, aquí tinc la parcel·la, mostro la carpeta i aquest GML amb aquesta parcel·la que m'acabo de descarregar, el que vaig a fer és directament posar-ho aquí a Instamaps sobre el mapa llavor. Jo això ho podria fer des del botó groc i dient dades, arxiu i navegant per les carpetes. Però Instamaps és drag and drop, això vol dir que només arrossegant aquí i dient-li que això, el cadastre, ens ho serveix amb ETRS89, puc pujar aquesta informació d'aquesta parcel·la aquí. Molt bé, el límit és diferent, aquestes coses passen, el cadastre és diferent. Aviam, deixeu-me veure si és multigeometria. És multigeometria igual, això és allò que us dic que haurem d'arreglar perquè poguéssiu editar. Molt bé. Seguim amb el discurs, això us hem fet perquè em sembla que el format GML és un format que el Santi deia que a partir d'ara us demanaran certes coses en aquest format. Tant per tant, hem volgut pujar aquesta capa que se'ns ha pujat dintre de GML parcel·les. D'acord? Això ho hauríem de crear un nou grup de capes per treballar finament. Molt bé, anem a dibuixar ara aquesta vista a la parcel·la, anem a dibuixar, la vaig a desactivar perquè, bueno, senzillament, no em molesti, m'aproximo en aquesta zona que és on vull dibuixar i pues, agafo dibuixar amb aquest color o amb el que jo determini, vaig a fer un polígon, clico i aquí mateix, aquesta construcció, vaig a fer una parcel·la, una nau nova perquè vull ampliar el que són les gallines. Clica al primer punt per tancar aquesta àrea. Pues clico aquí, aquest punt es dirà nau, aquesta capa, perdoneu, es dirà nau, nom de la capa nau, afegir. Molt bé, ja tinc aquesta nau. Dibuixar Instamaps no és com AutoCAD, sí? Això us servirà com a preliminar, no us servirà per fer un dibuix de precisió. Però, bueno, us ho volem explicar i que cadascú ho utilitzi per allò que consideri. Molt bé, doncs ja tenim aquesta nau i sobre aquesta nau nosaltres el que podríem fer és, pues, la mesura, aquí ja tenim la superfície, però podríem fer una sèrie de mesures que ens puguin interessar. Senzillament, això seria aquest projecte de la nau, no? Tanco aquí. Quines mesures poden interessar? Doncs ens pot interessar, per exemple, mesurar doncs, les distàncies de la nau. Per mesurar distàncies doncs, podria canviar el color, faré que aquesta línia sigui, en aquest cas, d'un color blanquinós perquè ja m'està bé fer-ho sobre la orto, canvio, és un blanc una mica grisós, i faig una línia que en el punt d'aquí fins aquí, no? Pues ja em diu que ja em deia la distància, Instamaps, sí, clica en el darrer punt per acabar, sí, cap a pues, a mida menys. Molt bé. Doncs de la mateixa manera que he fet a mida menys cap a aquí dalt, sí, que és aquest punt d'aquí, jo podria fer un segon a mida menys, sí, que és un a mida menys, torno a agafar una línia i ara vaig d'aquí fins al camí perquè m'interessa pel que sigui, eh? Ho estic fent una mica grullerament, ja m'entendreu, i novament el fico a la capa a mida menys. Molt bé, ja ho tinc aquí a la capa. He fet afegir, vale, ara sí. Molt bé, tanco.
Vale. Sobre aquesta capa, si jo vull que es faci visible la midament, senzillament puc venir a capes, com hem fet abans, i dir-li que de la capa a midaments em mostri l'etiqueta referent al camp longitud a quina capa estic, un moment, deixeu-me confirmar una cosa, ho vaig a consumir així. Sí, tenim el camp longitud, tant per tant hauria de ser possible, doncs venir a la capa a midaments, que ara he desactivat, aviam si a midaments, dic aquí camp, doncs no em surt longitud, però senzillament perquè aquí, aviam. Bueno, m'hauria de sortir longitud, no acabo d'entendre perquè no es visualitza. En tot cas, no perdo el temps perquè em queda molt poc temps, entrem als últims 25 minuts. De la mateixa que aquí diu tan petit això del títol, m'hauria de dir, doncs, aviam, última vegada, últim intent. Fent un F5 segur que se'ns arregla, va. Anem a fer aquest F5 famós. F5. Molt bé. Doncs anem a veure ara si és cert això que he dit. Torno a les capes. Dintre de capes vaig a midament, si no ja ho deixarem i mirarem aviam perquè no veig la capa que jo voldria. I li dic nom, ara sí, longitud. Algú s'ha quedat en memòria. 14, amb color normal, amb un caixetí també blanquinós, amb un contorn i que es vegi alhora l'etiqueta i les geometries. Sí? O encara més interessant, ara li direm que només es vegi l'etiqueta en passar per sobre el ratolí. Acceptem. I és en passar per sobre el ratolí quan veig 134 metres i quan veig les distàncies d'aquí, aquest d'això, d'acord? Aquests 134 metres. Bé, doncs és una manera que podríem anar treballant d'això. D'aquesta manera també podríem fer doncs, buffers. Observeu que ara mateix sobre aquesta mateixa capa de la nau, jo podria fer també un buffer, anem a fer-lo molt ràpidament, una operació d'una àrea d'influència sobre la capa nau, sí, d'un radi 500 metres, per exemple, àrea d'influència, perquè amb aquest radi d'influència que Instamaps ara em calcularà, que ja cap, malgrat és un quadrat, acaba sent un cercle per la distància, sembla un cercle, no ho acaba de ser, doncs aquí podríem veure si hi ha alguns nuclis urbans que estan dintre d'aquest radi d'influència. Ja veiem que sí, que si jo vinc aquí a fons i poso, per exemple, el mapa topogràfic de l'Institut, aquí veiem que ja hi ha un tros afectat dintre del poble de Vinyols que quedaria dintre d'aquest radi d'influència que em podria afectar algunes coses. Molt bé. De la mateixa manera que he fet aquest radi d'influència, sí, vaig a capes i el desactivo perquè no em faci nosa, hauríem d'anar posant el nom, jo puc visualitzar també d'aquesta parcel·la, doncs podria visualitzar sobre aquest amidament, per exemple, que em donés Instamaps demanar-li que em dongui, perdoneu, vaig a desactivar els BMS perquè m'estan fent nosa, el mapa d'incendis que el tinc activat, sobre la capa a midaments i amb el fons ficarem novament la imatge perquè es visualitzi bé, doncs vaig a fer el clic. Vale? Jo li puc demanar aquest perfil, bueno, no es veu perquè aquest perfil el mostra del mateix color que és la línia i ha quedat blanc sobre blanc, una mica lleig, però veieu que aquí hi ha un petit perfil que diu que aquesta parcel·la doncs, va dels 108 metres als 112 metres, per tant només té 4 metres de desnivell. Sí? Si això mateix jo ho faig sobre un amidament que sigui més gran, sí, jo puc venir aquí i fer un amidament X que tampoc serà massa gran en aquest cas, sí, afegir. Doncs si jo clico en aquest punt de 800 metres i demano aquí, doncs aquest perfil sortirà bastant més detallat, bastant més gros. El que passa que potser sí que em trigaria un moment a fer-ho.
Molt bé. Aquest mapa ja el podem trigar perquè ha de recuperar d'aquests 800 metres la cota de cada un d'aquests punts per tal de fer. No m'entretinc. Aquí podríem ficar-hi anotacions, fotografies, sí. Aquí mateix pues, tornem a l'àrea de la parcel·la, que la tenia per aquí. Si no la trobo, jo sempre puc venir, anem a tancar això mentre es treballa. Si no trobo a capes, jo sempre puc venir i dir-li que sobre la capa nau em faci un zoom amb aquest botó d'aquí i activo la capa, ja la tinc aquí, d'acord? Aquí podria comprovar doncs, tots els temes referents a risc d'incendis, a distàncies, a pendents i desnivells, etc, etc. I el que vaig a fer ara, perquè també és interessant, és sobre aquesta mateixa capa, en mode taula, vaig afegir un nou camp que es digui fotografia. Fotografia. I afegim aquest camp. Molt bé. Què passa si volem afegir aquí una fotografia en el camp de la nau? Ja tenim aquí l'espai, ja el podrem recuperar des d'aquí i tenim un espai que es diu fotografia. Molt bé. I ara el que anirem novament és tornarem al Drive. Tornarem al meu Drive, on recuperarem una fotografia. Perdoneu, aquest és el meu usuari personal. Mirem a l'usuari de Geostar. I aquí dins d'Agrícoles doncs podem haver posat aquelles fotografies que són nostres. Jo he agafat una fotografia que és un JPG, que és aquesta d'aquí. Entro aquí dintre. I senzillament el que vaig a fer és a recuperar Get Link. Puc no entrar. No sé si ja l'he agafat. Aviam, deixeu-me anotar si ja l'he agafat. L'enganxarem. Ah, no. No l'he arribat a copiar. Disculpeu, necessito que algú de l'organització em digui si tot funciona bé, perquè jo estic tenint un problema amb la xarxa. No sé si estic parlant per ningú a hores d'ara. Tot va bé, Marc, endavant. Vale. Pues, perquè trobo... aquest xera, aviam. Get the link. És que he fet un get the link. Aviam, tornem-hi. Control V baixa. No, no l'he copiat. Aviam. No sé per què, així com aquest sí que se'n vol obrir, aquest JPG no se'n vol obrir. Encara millor. Fem una cosa, aviam si me'l vol borrar. Remove, vaig a borrar aquesta foto, que és una foto. No sé què hi passa, però algo en el meu navegador està fent el tonto, perquè fixeu-vos que ara també estic refrescant des d'aquí. Aviam si ara sí que funciona. Ah, mireu, a la que he refrescat... Bueno, això perquè veieu, algun problema té el meu navegador, però està bé que no passi Instamaps, perquè així ho veig. Li dic anyone on internet with this link, sí, copio aquest link, aquesta foto, i el vaig enganxar a Instamaps. Sí? Molt bé, anem a la capa que ens interessa, dintre de la capa que ens interessa, que és a la capa de la nau, anem a desactivar els incendis. Amidaments, nau, àrea d'influència, i aquí tenim el camp fotografia, anem a enganxar això. Molt bé. Noteu una cosa, si les vostres fotografies que heu posat a Dropbox hi ha directament l'enllaç o a Dropbox o en un servidor vostre, ja acaben amb un enllaç JPG, PNG, que se sap que és una foto, Instamaps directament ho entendrà com a foto. Aquí, com que Drive no ens dona això, el que ens cal és entrar en mode taula, ajudar Instamaps i dir-li que això d'aquí que acabem d'enganxar és una fotografia. D'acord? Acabo d'activar aquesta icona. Tanco de manera que en clicar sobre aquesta informació
Instamaps ja ho detecta com a fotografia, d'acord? I quan es visualitzi en el visor, doncs ho visualitzarem com a fotografia. Molt bé, aquí podríem treballar, ho hem fet d'una manera molt, molt somera, el conjunt d'aquesta parcel·la. Seria el temps d'establir quins són aquelles capes que volem que es visualitzin en aquest moment o que no es visualitzin, sí? Treure i posar. Un mapa com més senzill és millor. Podem editar aquí mateix o en el botó publicar el nom del mapa, que es deia mapa llavor fins ara, i li podem dir mapa de la nau i la referència que vulgueu, i anem senzillament a editar, a desar i publicar aquest mapa tal com és. Molt bé, una cosa us vull fer notar, ara que ho veig, aquí, en aquest mapa llavor, ja us hem posat dintre de la informació associada al mapa, sí, un munt d'enllaços i serveis que poden ser de les vostres utilitats. D'acord? Ho podem anar actualitzant i afegir-ne algun més. Sí? La privacitat, públic o privat, això depèn de vosaltres, ho deixarem com està. La llegenda, ja sabem que aquí podem escollir què voldríem, d'acord? Reutilització, paràmetres i aspecte del visor. Senzillament anem a publicar per obtenir, doncs, amb aquests paràmetres que venen per defecte, en aquest cas, doncs, el mapa resultant. I el mapa resultant és aquest, que no és un gran mapa, potser l'altre tenia més valor, però que ens permet veure, sí? Si passo per sobre em surt aquests 134 metres de l'amidament, li he transferit a l'usuari la possibilitat d'afegir la vulnerabilitat dels estrats, per exemple, o les aigües soterrànies, perquè tot això ja estava en el mapa llavor i si clico puc obtenir la informació, l'usuari pot canviar el fons del mapa i posar el topogràfic o el que ell vulgui, exportar en diferents formats, etc, etc. Cerca també unes coordenades, etc, etc. I aquí li apareix informació, doncs aquest conjunt, que el podríeu treure si no us interessa, de dades que ja venen del mapa llavor. D'acord? Doncs aquest és el segon mapa que volíem treballar. És un mapa més senzill, però que també us volíem mostrar aquesta possibilitat que us hem creat del mapa llavor. Aquí noteu que li hem transferit també la possibilitat de fer els seus propis amidaments. Molt bé, tornem a tancar certes pestanyes perquè anem a fer el darrer mapa. Ens queda poca estona, serà un mapa molt senzill de fer per explicar-vos una part d'Instamaps que no hem explicat. Si Instamaps és del vostre interès, quan hagueu treballat una mica, sempre l'Institut està disposat a fer-vos les formacions que vulgueu, requeriu i us faci falta. Sí? Anem a refrescar això. I aquí tenim el mapa nou, Navnau, que és aquest que acabem de crear. Molt bé, darrer mapa, darrer glob, espero. Un mapa en blanc, novament, dins de l'editor. Molt bé. Aquí partirem d'un arxiu. Fins ara hem partit d'informació geogràfica que hem creat nosaltres. Sí? També hem partit d'aquest arxiu GML. Hem partit de dades obertes i hem vist un servei que ens permetia recuperar les geometries. Per cert, no sé si ho he dit, es diu un servei REST. Allò de l'API, servei REST o RESTful. Molt bé. I ara, dintre del meu escritori, tinc una carpeta aquí que es diu Agrícoles, on tinc aquest arxiu, que és un Excel, que conté dades referents a l'arbrat del Parc Carles I de Barcelona. Aquí es tractaria de simular una mica temes de jardineria, sí? Hem partit de dades obertes de l'Ajuntament de Barcelona, n'hem fet una extracció i el tenim en un Excel. L'Excel és un format que és molt habitual i podem treballar amb ell. Molt bé. Vaig a fer dues coses per mostrar-vos aquella diferència que ja vèiem abans entre estàtic i dinàmic. Jo aquest arbrat, aquest Excel, que la vaig obrir perquè ensenyar-vos què hi ha prèviament, perquè no sembli que hi hagi màgia, aquí, aquest Excel conté d'un conjunt de 300 arbres, sí, pues el nom científic, el nom en català, un codi, la categoria de l'arbrat, la data de plantació, el tipus de rec, les coordenades, tant per tant, això és mapificable, etc, etc. Aquí podríeu posar també
doncs, els tractaments que hi vulgueu de cada arbre, el temps de poda, etc, etc. Això ho sabeu més vosaltres que jo. Vale. Si treballeu amb Excel, Instamaps necessita que l'Excel estigui tal i com està aquest, que la primera columna siguin els noms de camp i a partir d'aquí dades, i només dades, que no hi hagi allò informació vostra, alguna escrita en alguna cel·la. Sí? Això hi ha vídeos d'Instamaps que ho expliquen molt bé. D'acord? Tanco l'Excel i senzillament l'arrossego drag and drop contra Instamaps i li dic que aquest arxiu conté coordenades, que les coordenades estan en els camps X i Y i que el sistema de coordenades és l'UTM, per tant, el 25.831. Molt bé. Ara el que fa Instamaps és ha carregat aquest conjunt de dades. Aquestes dades estan en estàtic dintre del servidor del cartogràfic. Jo aquí puc afegir un punt. Imagineu-vos que hem plantat un nou arbre dintre d'aquesta capa única que tinc, que és Arbat Carles I. Sí? Jo puc aquí agafar, podria anar a fons, dintre de fons la imatge. Aquí hi ha una sèrie d'arbres que encara no han estat treballats. Vinc a dibuixar, dibuixo un punt que de moment no em preocupa si està en un color o un altre i li dic que el posi dintre d'aquesta capa. Sí? Instamaps, en posar-ho aquesta capa, ha recuperat tota la informació buida, però tots els camps d'informació que ara hauré d'omplir. Tant per tant, aquí li hauria de dir el codi, el nom científic, aquí li podria dir pues, que això és un xiprer, de la mateixa manera que estava escrit xiprer en la resta. Sí? Molt bé, doncs aquí tinc un camp més. Això ho podria estilitzar també amb groc perquè es vegi igual a la capa mare. Sí? També puc agafar i dir pues, que m'actualitzi aquesta única capa que tinc pel camp nom català, per exemple, i aquí Instamaps detecta tot el que ha trobat i proposa uns colors. Si vosaltres, pues, a lo millor no us interessa tant això com determinar quin és el xiprer perquè s'ha de fer una determinada actuació, doncs veniu aquí, canvieu el xiprer per un color llampant i aquí podrem determinar, doncs, tots els xiprers d'aquesta zona amb aquest color vermell i l'altre amb aquesta tonalitat de verd. Noteu que el xiprer que havíem incorporat i que dins de la capa mare encara està simbolitzat com un punt blau, sí, aquí ja està simbolitzat amb aquest vermell. Molt bé, això és una manera de treballar. Sí? Això ens permet tenir a Instamaps aquestes dades. D'acord, l'altra manera que us vull ensenyar i ja per acabar aquest mapa i entrar en el torn de preguntes és que jo, en vez d'haver treballat així incorporant les dades Instamaps, puc treballar en dinàmic. Què vol dir treballar en dinàmic? Treballar en dinàmic vol dir que jo, aprofitant, torno a Drive, que tinc aquesta possibilitat, Drive, vinc aquí, canvio a Geostar. Molt bé, aquí. Aviam si ara m'ho obre més ràpid que abans. Ara sí. Molt bé, doncs aquest arxiu que tinc ara mateix no està en lloc, el vaig a penjar en el Drive. El penjo, senzillament l'arrossego i quan estigui penjat, sí, ja puc recuperar, botó de la dreta i li dic Get the link. Faig que això ho pugui accedir tothom que tingui el link. Això és important, sí, si no, no hi arribarien. I li dic que em copiï aquest link. I li dic que ja ho he fet. Ara vaig a Instamaps i en vez d'arrossegar com a arxiu, i ara us explicaré quina és la diferència, vinc aquí a botó groc, dades, no arxius fitxers, sinó dades al núvol, perquè ho tinc al núvol, i enllaço això mateix d'aquí. D'acord? Quin format és? Doncs és el mateix Excel que abans estaven treballant. On estan les coordenades? Doncs això ho he de mirar, perquè no ho recordo, ho puc mirar obrint senzillament aquí. Com es diuen els camps de coordenades? Doncs ho obro en el mateix Excel. Doncs mireu, els camps de coordenades X són així. Veiem si ho copio.
Aquest el puc copiar, X i I. Molt bé, tanco aquí i surto. Bueno, no cal tancar, vinc aquí a Instamaps, cancela, vinc a Instamaps directament i enganxo aquí el nom d'aquestes coordenades, la X o longitud, i aquí torno a enganxar això substituint això per una Y. Molt bé, quina projecció és? Doncs ETRS 89, 25, 831 i ho vull consumir en dinàmic. Si jo aquí li digués estàtic, faria exactament el mateix que, up, alguna cosa m'ha passat, alguna cosa no he fet bé, segurament no he endevinat el nom del camp, torno a fer-ho. Perdoneu, aquí no, torno a fer-ho a dades al núvol. Control B, he perdut l'enllaç, torno, tanco aquí, veu, X, ETRS 89. Molt bé, tanco aquí, no hauria de ser problema, surt. Molt bé, aquí recupero novament l'enllaç, get the link. Molt bé, tothom amb l'enllaç, torno a copiar. I torno a fer el mateix, aviam on carai m'he equivocat. ETRC 89. Control V baixa, pum. A la capa es dirà arbres. Arbres. Ara, arbres. El format és l'Excel. Sí? Això hem vist que era X. ETRS 89, això és I, ETRS 89, aquí li hem d'informar, no és com abans que veiem el desplegable, i aquí 25.831, jo crec que això hauria d'estar bé, aviam si tinc més sort que abans. Molt bé, si no la tinc us explicaré, no l'he tingut, molt bé, però que no l'hagi tingut no vol dir que no us pugui explicar, deixeu-ho mirar una cosa. Això hauria de recuperar, el... no, no ho tindré. No sé per què no me la recupera. El consum en dinàmic, el que m'ha de permetre, això us ho acabaré de resoldre i li diré a la gent del col·legi, aviam per què no m'ha funcionat i us passarà el mapa final. Però el que n'obtindríem d'això, i torno al drive per no perdre el temps que ja estem arribant a l'hora, sí, és consumir aquestes dades des del propi drive en dinàmic. De manera que jo puc visualitzar aquests arbres, 300 arbres ara mateix, però a mesura que jo vagi incorporant nou arbrat en aquest mateix arxiu, el mapa també s'actualitzarà senzillament de nou ell sol. Sí? O sigui, si jo poso 50 arbres més, en l'arxiu, com que Instamaps no té les geometries dintre d'Instamaps, sinó que les va buscar cada vegada en aquest enllaç, cada vegada es visualitzarien pues, aquells mapes que jo vulgui o es visualitzaria si ha canviat un, que li ha canviat el sistema del rec o qualsevol altre de les característiques, doncs es podrien anar visualitzant. I els colors, pues, he canviat un xiprer que se m'havia mort per un plataner, també s'anarien actualitzant en aquest sentit. Sap greu que no s'hagi pogut veure, ja investigaré què ha passat, però d'aquesta manera podríem arribar a publicar aquest mapa, que el podem publicar per acabar amb una mica de dignitat, disculpeu, amb aquests mateixos colors, podríem publicar. En aquest cas, en estàtic, doncs faríem el mateix amb dinàmic. Bé, senzillament, hi ha un dels vídeos d'Instamaps que treballa d'aquesta manera. Molt bé, aviam, m'he menjat potser una miqueta més de l'estona que tenia prevista. Jo proposo a l'organització, aquestes propostes on the fly del ponent sempre són molt perilloses, si no em deixeu fer-ho així com vulgueu, que per respecte a la gent que potser té un horari, la Montserrat, com a degana del Col·legi d'Enginyers Tècnics en Agrícoles i Forestals, clausuri això i deixem el torn de preguntes per aquells que us vulgueu quedar 5, 10 minutets o tant temps com requeriu. Què us sembla, l'organització? Per nosaltres, endavant, el que vulguis. Doncs et transfereixo, Montserrat, la paraula, si et sembla bé, a Montserrat Bas,
I així pots fer una clausura. I ho dic perquè potser hi ha gent que ja té una mica de pressa i jo ho sento, m'he menjat una mica més de temps amb aquest problemeta final del que hagués volgut. Us sembla bé, Montserrat? Sí, com vulguis. Bueno, vull dir, jo igualment em quedaré més estona, però cap problema. Res, vull dir, jo com a degana de col·legi el que vull... Bueno, espero que aquesta jornada us hagi sigut pràctica, que pugueu tenir fer servir aquestes eines al vostre dia a dia, que s'ho sumi perquè fem uns treballs professionals excel·lents, no? Una miqueta, i crec que Instamaps realment és una supereina i, a més, l'Institut Cartogràfic ens està fent els nostres propis mapes, no? Vull dir que això què més podem voler, no? Llavors, també espero que a nivell institucional podem continuar col·laborant i que aquest curs sigui un inici de col·laboracions estretes amb l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Estem a la vostra disposició perquè estem a totes les taules o que tot allò que requeriu o que necessitem. I, en principi, això, el col·legi està disposat a continuar treballant. Qualsevol cosa, tema que us pugui inquietar, volem això, donar-vos un servei i poder fer servir tecnologies punteres. I, sobretot, agrair-vos a tots l'assistència, al Marc, per aquest curro que ha fet entre el Marc i el Santi per presentar i adaptar aquesta eina a nosaltres. I, en principi, ja està. Moltes gràcies a tots. Ja ho veig. Gràcies, Montserrat, gràcies al col·legi i a tothom, els que heu assistit. Ara hi ha una sèrie de preguntes que veig en el meu xat. No crec que siguin molt llargues de resoldre. Ho dic per si us voleu quedar, si no us voleu quedar i voleu... És hora del nerviosisme de descansar una estona de tot el dia, doncs ho podeu fer. En tot cas, jo, amb la meva feina, sí que respondre aquestes preguntes que hi veig en el xat. Sí? La primera que em fan és si només s'edita la capa d'informació de punts o no, totes les capes es poden editar, totes les capes, el que passa que s'edita de capa en capa. O sigui, jo no puc tenir en editable una capa de punts, una capa de polígons i una de línies. Totes són editables. Queda per resoldre això de l'edició de multipolígons en el cas de les naus i de les parcel·les. Això ho mirarem. La segona pregunta diu si el mapa que hem publicat es pot consumir per crear-ne d'altres. Sí, hem treballat amb aquest mapa llavor que per art de màgia hem trobat a la galeria pública d'Instamars, perquè així ho hem declarat quan hem publicat aquest mapa que hem fet entre el Santi i jo mateix. Però vosaltres com a usuaris, dintre de la vostra galeria personal de mapes, cliqueu al mateix botó, sí? Sense i només es duplicarà dintre de la vostra galeria. Sí? O sigui, en el moment de publicar hi ha un lloc que diu si ho voleu duplicar a la galeria de tothom, allà dieu que no, i a la vostra galeria de mapes és on heu de dir que el voleu duplicar i només us quedarà allà en mode edició. Sí que es poden duplicar. Les dades del mapa llavors són dinàmiques. Són tan dinàmiques com siguin els serveis BMS de les administracions. Si fan canvis en el mapa llavor, es reflectaran els canvis. Tan dinàmiques com sirven els serveis de les APIs aquestes de dades obertes que hem visualitzat. Si canvien la DUN, aquesta capa de la DUN, i mantenen el mateix enllaç o SIGPAC, que també podria ser, veurem dinamisme a les dades d'Instamaps, d'acord? O sigui que sí. I les categoritzacions també s'adaptaran. Ara, si és un altre enllaç que han canviat l'enllaç, llavors ja no ens servirà. Però sí, són dinàmiques. El que no són dinàmic és allò que hem pujat en un arxiu. O sigui, una cosa és el que consumim, estem treballant bé des de dades dinàmiques, bé des de dades obertes o geoserveis, i l'altra, les dades que estem situant en arxius que són arxius nostres, que allò no es modifica si no ho editem des del propi Instamaps, a no ser que ho fem via Drive, com això que no m'ha acabat de sortir al final. Algú es queixa dels formats KML? Parlo de KML generats
El visor de caça de GenCat. Molt bé, pues no ho sé què passa, però aprofito per dir, hi ha una adreça que és instamaps@icgc.cat, que qualsevol problema que tingueu amb arxius o amb dades o amb problemes, ens envieu aquest arxiu. Si pot ser, ens envieu el mapa, l'enllaç al mapa. Si veieu que haurem d'utilitzar el mapa, us demanarem que us convidem, que ens convideu com a usuaris, però això ja ho farem. Sí? I d'aquesta manera mirarem aviam què està passant. Si és un tema d'Instamaps, ho corregirem i si no, us explicarem perquè treballa o no. Molt bé. Em sembla que era l'última pregunta que hi veia. En tot cas, si ara en tancar us acudeixen més preguntes, torno a dir que instamaps@icgc.cat és el correu electrònic on gairebé cada dia mirem de contestar a les preguntes dels usuaris. Tant per tant, jo, bueno, com que la Montse ja ha parlat, transfereixo finalment al David Sánchez, que és el company del cartogràfic, que ens ha, conjuntament amb el Salva, que ens han facilitat tota la infraestructura d'aquesta xerrada. Em poso a disposició del col·legi i de tots vosaltres, jo mateix i el cartogràfic. I David, no sé si vols afegir alguna cosa. Fent comentari, hi ha una última pregunta. M'he trobat que en alguna ocasió els KML no funcionen al carregar-los. Pot passar en arxius que pesin molt? Ah, molt bé, m'agrada molt aquesta mateixa pregunta perquè Instamaps té límits, sí? És una mica el que intentava explicar al principi, que no és un sistema d'informació geogràfica. Si el KML pesa molt, pot tenir problemes de volum, però el volum d'Instamaps comença a fer nosa a partir de 60.000 punts i 20.000 línies o polígons. Fins aquí seguim carregant, però canviem la manera de treballar. Ho fem en dinàmic de manera que no es poden editar els punts. Però compte, això pot ser una de les coses, que els volums siguin molt grans. Però l'altra cosa que pot passar és que KML és un format molt punyetero, perquè dintre d'un KML no només pot haver informació geogràfica, sinó que pot haver-hi enllaços a webs, carpetes, tota mena d'informacions. Abans d'enviar-nos-la, jo us proposo, per entendre també què pot haver-hi dintre d'un KML, que l'obriu amb el propi Google Earth, que és el software de Google pel qual està pensat, i mireu l'estructura del KML. I moltes vegades descobrireu que més enllà de la vostra informació geogràfica hi ha un munt d'informació que no és la geogràfica. Nosaltres no som capaços de llegir tot el KML, sinó només la informació geogràfica. El dia amb el temps i continuant amb el desenvolupament d'Instamaps, potser algun dia som capaços. Ara mateix, el que seria bo és que determineu quina és d'aquella informació és la vostra informació geogràfica, la seleccioneu, cliqueu amb el botó de la dreta, dieu exportar com a KML i feu un KML només d'aquella informació. I torneu a arrossegar Instamaps. Segurament s'haurà solucionat el problema. Si no s'ha solucionat, llavors ens envieu tant un com l'altre KML. David? No, no hi ha cap més pregunta. Comentar-te tu i els assistents que hem penjat els enllaços com tu els anaves mencionant. Espero que no m'hagi equivocat gaire. I en qualsevol cas, a l'última hora hem posat tot el grup d'enllaços en el chat perquè tothom ho pugui veure. En principi no hi ha cap més pregunta. Si tu creus oportú, donem per tancat l'acte. Doncs, senyor, beneït pel senyor David Sánchez i el Salvador, dels companys meus, i en nom de gràcies de la resta de companys de l'Institut Cartogràfic i Geològic i del director, moltes gràcies a tots i pel que necessiteu, doncs, això estem per servir-vos. Moltes gràcies a tots.